Bé, bona tarda a tothom, benvinguts en aquesta taula rodona col·loqui organitzada per la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica i pel Centre d'Història de la Ciència de la Universitat Autònoma de Barcelona, dins d'un cicle que hem titulat Ciència Democràtica, que és un cicle experimental aquest any, que consisteix precisament en intentar mesclar diferents especialistes i públic actiu, públic participant, i per tant el primer que ens interessa és que, malgrat parlarem durant un temps raonable nosaltres, es produeixi un debat interessant després. Es tracta de construir un cert debat més obert, plural, sobre temes que tenen una arrel històrica important però que al mateix temps ens preocupen especialment en el nostre present. De fet, fa un mes aproximadament vam organitzar un cicle sobre els problemes de les polítiques neoliberals aplicades a la recerca científica i les pressions en les que els investigadors es veuen sotmesos avui en dia en els centres de recerca, universitats, etc. Aquest va ser un tema possible de debat, evidentment amb punts de vista diferent. El que pretenem avui també és portar a discussió un tema de debat molt important des del punt de vista sanitari, tecnològic, mediambiental i, per tant, evidentment, amb llums i ombres i amb aspectes controvertits que intentarem discutir de la manera més oberta possible. De fet, la sessió té com quatre blocs. Aquest primer serà un primer bloc introductori en el qual llançarem unes quantes idees generals, panoràmiques. Ara estic parlant jo com a moderador de l'acte. Després, els professors de la Universitat de València, de l'Institut d'Història de la Medicina i de la Ciència, els professors Ximo Guillem Llobat i el professor José Ramón Bertomeu, faran un parell d'apunts complementaris a la meva introducció. Després, el professor de Química Ambiental del CSIC, el professor Joan Grimal, ens parlarà més en concret de la problemàtica dels pesticides des del punt de vista de la recerca científica avui en dia. I després, els professors Guillem Llobat i Bertomeu ens faran dos apunts històrics, ens anirem una mica més enrere en la història per intentar contrastar quines lliçons hem après de la utilització de pesticides al llarg del segle XX en relació amb la problemàtica que veiem en el present actual. És a dir, és un diàleg entre present i passat i al mateix temps entre diferents experts que veuen el problema des de diferents perspectives. Aquest és una mica l'objectiu. De fet, el títol més enllà de Rachel Carson és un títol més aviat per atreure l'atenció, però que podríem dir que no farem aquí una revisió de la figura de Carson, que evidentment sempre és interessant, evidentment, sinó que la idea seria utilitzar-la com un element d'estímul intel·lectual pel debat. De fet, una de les biògrafes de Carson, Linda Lear, comenta en una de les introduccions de les edicions reiterades que s'han fet de Primavera Silenciosa, de Silent Spring, que la insistència de Carson en què el paper dels experts en qualsevol problema científic ha de ser sempre, hauria d'estar limitat per un cert control democràtic del públic en un sentit ampli o com a mínim d'altres veus. La mateixa Carson ja ho va proposar en els anys 60, això és molt, molt meritori, molt difícil de proposar. De fet, el mateix llibre La Primavera Silenciosa no és un article científic en peer review, sinó que és un llibre, com sabeu, literàriament molt interessant, molt atractiu, que va arribar a una part important de la població dels Estats Units i que, de fet, va generar un debat en moments molt agres i molt controvertits, evidentment, a l'esfera pública nord-americana dels anys 60. És a dir, bona part de l'esperit d'aquest cicle, quan parlem de ciència democràtica i intentem incloure diferents veus que opinin sobre un problema, de fet, en certa manera, la contribució de Carson als anys 60 amb la famosa Primavera Silenciosa és un bon exemple com un problema de salut pública, com podrien ser en particular el DDT o la utilització de productes químics per l'agricultura, etc., les conseqüències que això pot tenir després a llarg termini per la societat en general i per la natura en general, és un problema que transcendia l'àmbit estricte dels experts, dels metges, dels químics, dels biòlegs, dels entomòlegs o fins i tot dels experts en les polítiques mediambientals o agrícoles dels Estats Units de la Guerra Freda, de l'any 62, quan es va publicar el llibre. Per tant, una mica aquesta és la idea. De fet, el DDT
fins i tot ha estat vist com una espècie de molècula amb moltes cares. Els historiadors de la ciència i la tecnologia, per exemple, recordem, o jo personalment recordo, un dels grans historiadors de la tecnologia nord-americans, Melvin Kranzberg, que als anys 50, fins i tot abans de la publicació del llibre sobre el DDT, ja va començar a teoritzar sobre què és la tecnologia. Uns anys més tard, ja cap als 70s-80s, va publicar unes famoses lleis de la història de la tecnologia. La primera llei es deia la tecnologia no és bona, ni dolenta, ni neutral, que és una frase que probablement els professors de lògica dels graus de filosofia potser la suspendrien, però l'historiador Melvin Kranzberg llançava aquesta idea. I com que els seus estudiants o els seus col·legues no acabaven d'entendre bé què volia dir quan parlava de la tecnologia no és bona, ni dolenta, ni neutral, va posar l'exemple del DDT per il·lustrar-la. No? I deia, veieu, el DDT és un producte que, gràcies a Carson i al seu famós llibre Primavera silenciosa, va entrar en el debat de l'esfera pública nord-americana als anys 60, fins a punt que l'Agència Ambiental Americana, 10 anys més tard, al 72, el va arribar a prohibir. Per tant, és un producte dolent, en certa manera. Però al mateix temps el DDT ha estat útil, per exemple, en el Tercer Món per la lluita contra la malària. I fins i tot el DDT va generar reaccions extremadament adverses de la indústria química nord-americana, que estava en un moment d'expansió en la Guerra Freda, en el moment del desenvolupament de la gran indústria petroquímica, evidentment oposant-se radicalment a aquestes suposades veleïtats ambientalistes de Rachel Carson. La molècula del DDT és una molècula amb cares molt diverses, que demostra que la tecnologia no és ni bona, ni dolenta, ni neutral, segons Melvin Kranzberg. Si voleu, podríem donar-li voltes en aquesta qüestió, però és significatiu que un dels grans pensadors de la tecnologia del segle XX, en els Estats Units, utilitzi el DDT per mostrar aquesta doble cara. Aquesta doble cara forma part de les percepcions plurals que podem arribar a tenir d'un determinat problema. I, evidentment, podríem entrar en la història del DDT com a pesticida, des de les seves èpoques més optimistes en els anys, fins i tot abans de la Segona Guerra Mundial i després, en aquests anys de creixement agrícola industrial nord-americà, podríem entrar en una etapa molt més pessimista o negativa, el moment en què es prohibit en els anys 70, quan el moviment ambientalista, fins i tot a nivell internacional, cobra una força important. És evident que en cada moment històric tindríem diferents controvèrsies i diferents lectures del propi DDT i d'altres productes químics, fàrmacs, altres pesticides o altres substàncies, objectes fabricats pels humans, evidentment, que després tenen aplicacions molt diverses. No és l'objectiu d'aquesta sessió fer una història del DDT, malgrat com veureu que sortirà el DDT com una de les molècules importants i els nostres companys historiadors explicaran algunes històries més detallades que crec que ens poden ajudar a reflexionar sobre aquesta qüestió, però el que és evident és que l'objectiu també és connectar aquest passat amb problemes del present. I, de fet, només volia esmentar un parell de qüestions molt recents, no? Vull dir que, de fet, fa molt pocs dies, el 14 de maig, a La Vanguardia apareixia un article, no?, en el que es parlava que un jurat de Califòrnia havia condemnat a l'empresa Bayer a pagar 2.000 milions de dòlars en compensació amb un matrimoni per un herbicida que els va provocar càncer, el famós Roundup, bàsicament constituït per glifosfat, i que aquesta només és una de les més de 13.000 reclamacions que estan a la cua esperant en els jutjats nord-americans i que han estat cursades per pagesos, jardiners, propietaris, etc. Quan al mateix temps l'Agència Mediambiental Americana i fins i tot l'Agència Europea Mediambiental ha llançat un seguit d'informes dient que no es veu clar quin és el risc d'aquest glifosfat. És a dir, una altra típica controvèrsia de tensions importants entre la diferent percepció del risc que tenen aquestes molècules en el nostre present. Això ha passat fa poc, de fet és una notícia global. De fet, La Vanguardia el que estava fent era traduir, el periodista traduïa una notícia de Reuters que ha tingut un impacte mundial molt important aquesta setmana. És a dir, el tema està aquí, és el tema, ens connecta directament amb qüestions de percepcions del risc, avaluació del risc i fins i tot complexes mecanismes per construir autoritat científica. De fet,
molts dels demandants contra Bayer pel glifosfat tenen advocats, però també tenen experts, tenen pèrits, tenen científics que estudien el problema i argumenten a favor dels riscos del glifosfat, per exemple, en relació al càncer, mentre que les agències públiques de les administracions nord-americanes, europees, etc., les empreses privades, la mateixa Bayer, ara la mateixa Bayer passarà anys recorrent, segurament, amb arguments científics i amb experts que han estat contractats també per les empreses privades per construir una narració alternativa a la dels demandants. Per tant, això està passant avui en dia, això no és tan diferent del que va passar als anys 60 amb la indústria química replicant en contra de Rachel Carson, i aquest és un model que al llarg de la història es veu en diferents contextos, amb diferents actors històrics, etc. Per tant, la idea seria mostrar aquesta complexitat, i dins d'aquesta complexitat totes les mirades, les que tenim nosaltres, que ara aniran apareixent, i les que tenen vostès com a públic, són totes rellevants, això és una qüestió important. La percepció de cadascú és útil i enriqueix un debat que inevitablement ha de ser plural en relació a aquestes qüestions. Bé, i posada aquesta primera marc general per la discussió, ara farem un parell d'intervencions molt breus, la primera del professor Ximo Guillem i la segona del professor José Ramón Bertomeu, que completaran algunes de les qüestions introductòries aquestes que he plantejat jo ara. La primera, una qüestió, en 5 minutets, presentar un poc un plantejament metodològic, no?, en el que estàvem treballant. I és aquesta idea, no?, del que apareixia en el programa de la sessió, del seguir els tòxics en la societat. És una idea, diguem-ne, que un poc sorgeix a partir de l'experiència d'una de les escoles de primavera de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica, concretament de l'edició de 2015, que vam coordinar José Ramón Bertomeu i jo mateix, i en el que, bueno, i que vam titular aquest Living in a Toxic World, no? Bé, vam organitzar aquesta escola i es publicarien un parell de números especials en Endeavor i en Actes d'Història de la Ciència i la Tècnica, i en aquest segon número especial José Ramón i jo mateix vam preparar com un text introductori que, en el que volíem, no?, contribuir amb un estat de la qüestió sobre la historiografia dels tòxics, però que també volíem com plantejar una mena de programa d'investigació, no?, les línies, no?, que seguiríem en la recerca que després hem estat desenvolupant en el marc del projecte d'investigació del Toxic Spain, no?, que compartim també, pues, amb molts dels participants també. I el cas és que vam elaborar aquest text i era presentar molt breument el que plantejava, no? L'article, doncs, apareix ahí, no? El del Following Poisons in Society, que tenim ahí la referència. La nostra proposta per analitzar l'encaix dels tòxics en les nostres societats partia de treballs diversos que anàvem llegint, no? Per exemple, és de David Arnold, sobre els tòxics en la Índia moderna, en el que es plantejava, entre altres coses, s'enfatitzava aquesta idea de que una mateixa substància podia simultàniament desenvolupar tindre un paper molt diferent, no?, papers diferents, podia ser una eina per al crim, no?, per a l'assassinat, i alhora podia ser una eina terapèutica amb una gran capacitat curativa, no?, podia ocórrer així, per exemple, amb l'arsènic. I a partir d'aquesta reflexió també començàvem a familiaritzar-nos amb aquesta idea de que el tòxic es podia entendre, no?, com aquest fenomen sociomaterial complex. Ahí la idea que volia, que està implícita, no?, és que efectivament una substància en el seu encaix en la societat, en els seus usos, en la seva regulació, en les múltiples representacions que té que es fa d'aquesta substància, la materialitat de la substància té una importància, però no és l'única que és rellevant. També hi ha altres factors històrics i socials que van a incidir en aquesta toxicitat, no? I aleshores, d'aquesta manera, aquesta toxicitat es pot entendre també com un element contingent, es pot entendre també com variable en l'espai i el temps.
I és sobre aquesta idea doncs, que volíem treballar. Veiem també que fins i tot en el context en què la substància es presentava de manera clara, no?, com una substància tòxica, aquesta toxicitat es podia manifestar de formes diferents, es podia entendre com un contaminant ambiental, es podia entendre com un adulterant, com un verí per a l'assassinat, es podia entendre com un risc laboral, i cadascuna d'aquestes manifestacions alhora estaven d'alguna manera regulades, tractades per diferents tipus d'experts, per diferents disciplines o àrees de coneixement que moltes vegades operaven de manera desconnectada, de manera aïllada. Alhora també tot això s'estudiava, no?, des de diferents perspectives historiogràfiques que moltes vegades, entre les que moltes vegades no n'hi havia un diàleg. Es podia estudiar des de l'àmbit de la història ambiental, la història del crim, la història de la salut ocupacional, la història de l'alimentació, i amb els seus espais independents i aïllats. Clar, efectivament, tot això, aquest context, duia a situacions en les que una mateixa substància es regulava de forma diferent en aquests diferents contextos i, per tant, implicava exposicions també diferents. I és un poc a partir d'aquesta reflexió que vam decidir, no?, en el nostre estudi situar el tòxic en el lloc central, diguem-ne, de la nostra mirada i seguir-lo a través dels seus diferents usos, a través de les diferents percepcions sobre la seva toxicitat, creuar, diguem-ne, totes aquestes fronteres disciplinars a les que me referia, les fronteres, diguem-ne, d'aquests espais historiogràfics diferents i obtenir així una nova visió sobre l'encaix d'aquestes substàncies en la nostra societat. I, evidentment, això també podia plantejar, i així ho hem desitjat, una reflexió sobre, fins i tot, els camins alternatius que es podien haver donat en la regulació. Aquest és un poc el context general, un poc abstracte ara mateix, però que després veureu com això es concreta en els casos que almenys desenvoluparem en l'última part de la presentació. El que jo volia presentar també molt ràpidament és un cas particular d'aquesta proposta de treball, que és l'estudi dels tòxics aplicat al cas dels plaguicides. I el que parlaré de manera molt ràpida, són com una llista de punts que pensem, considerem importants quan estem fent una història dels plaguicides, com un cas particular d'aquesta proposta d'estudiar els verins seguint-los, no?, com els personatges centrals que seguim en diferents contextos. El primer punt partix del títol, no?, de la sessió, i és anar més enllà de Carson, del DDT, dels Estats Units i dels problemes mediambientals, no?, que han sigut el centre, la major part dels llibres que han treballat sobre història de plaguicides han treballat dins d'aquest marc. Pensem que cal anar a altres productes més enllà del DDT. Abans del DDT n'hi ha molts altres productes, n'hi ha tot, de fet, els dos casos que parlarem són casos d'abans del DDT, i després també hi ha un canvi molt important en la història dels plaguicides, que és en la Segona Guerra Mundial, on comença l'ús del DDT, però també de molts altres productes que tenen històries que no són semblants a d'aquest producte, no?, que ha sigut el més estudiat. Això ens porta a nous usos dels plaguicides, no només en agricultura, ja s'ha esmentat abans, també en salut pública, la lluita contra la malària va ser una de les qüestions fonamentals per al DDT, però també altres productes. Però també tenim un ús domèstic dels plaguicides i altres, com són les fumigacions sanitàries en horticultura. I això també ens porta a una connexió en altres indústries. Per exemple, des del moment de partida de la indústria del DDT en el segle XX, n'hi ha una connexió molt forta en la indústria de guerra. Molts dels productes plaguicides varen ser utilitzats també com armes de guerra. I aquesta connexió ha creat tota una sèrie de
continuïtats entre personatges, institucions, conceptes, metàfores del món de la guerra i la indústria de pesticides. També cal parlar d'una gran quantitat de riscos. Normalment parlem, per la història del DDT, dels riscos ambientals, però, de fet, en el llibre de Carson es parla molt dels perills laborals per als treballadors agrícoles, no? I també hi ha tota l'altra qüestió, que són els perills del camp de l'alimentació. Això suposa tot un ventall de riscos diferents, en diferents visibilitats, en diferents processos de visibilitat i invisibilitat, en diferents formes de violència, més ràpida o més lenta i amb més dificultat, no?, per a fer-la palesa. Quart punt, un concepte que fem servir molt en història de la ciència, en els estudis respecte a la ciència, aquest concepte de coproducció, coproducció del règim de producció de coneixements i de la tecnologia de pesticides i diferents règims polítics. Ara tindrem ocasió de veure en casos particulars aquesta qüestió, aquest concepte que utilitzem habitualment en història de la ciència. Altra qüestió és la circulació global, fer una història global dels plaguicides. Les plagues són globals, l'extensió de el fenomen de les plagues, particularment en el segle XIX i el XX, es va produir per tota una sèrie de canvis, no?, en el comerç i en les formes de producció agrícola i en el transport. I, clar, aquesta història de les plagues, que necessàriament ha de ser global, ve acompanyada per una història també de la indústria de plaguicides, que també té aquest caire, no? És necessari fer aquest tipus d'aproximació. L'altra qüestió també molt important és el tema de les regulacions, com se fan les regulacions, quins són els àmbits, i una de les característiques que han estat ja esmentades és aquesta qüestió de la fragmentació de les regulacions. La seva ineficàcia, precisament, procedeix del fet de que moltes han estat fetes en moments molt diferents per organitzacions diferents, moltes vegades per amb més organitzacions centrades més en qüestions de foment del comerç i no tant de la salut pública. I això ha donat lloc a una gran diversitat de regulacions estatals i internacionals, que una de les seues característiques és la seva ineficàcia. Altra qüestió és el paper dels experts. Ahí tenim tota una gran quantitat de literatura respecte als experts. Parlar de plaguicides inevitablement es porta a parlar d'una quantitat important d'experts en diversa capacitat d'acció, de producció de coneixements, de capacitat d'accés als reguladors, i tota, en aquest camp, en història de la ciència s'ha fet molt de treball per entendre aquesta qüestió, no? No anem a intentar resumir, no? Però diguem, tota la qüestió de la captura dels experts per part de la indústria, la relació entre els experts, els reguladors i la indústria, aquests cercles, no?, que de vegades es creen, i la relació també dels experts i els activistes, no? Aquesta seria una altra dels temes també important. Víctimes i activistes, altre grup de personatges important quan parlem de plaguicides, com recuperar aquesta veu, la diversitat de víctimes, parlem dels treballadors agrícoles, per suposat, les comunitats rurals afectades per les fumigacions, els consumidors d'aliments, i en diferent capacitat d'actuació i d'organització política, i aleshores també diversa capacitat d'incidència, diguem, en les controvèrsies en l'esfera pública, on es troben en altres personatges, com són els experts, com són els representants de la indústria, com són els polítics, en un context de desigualtat brutal, no? d'accés als recursos, tant de capital cultural, de poder econòmic, accés als mitjans econòmics i als mitjans de comunicació, i un context marcat no només per aquesta violència lenta o
produïda per els verins, sinó moltes vegades per violència política o violència per part de grans corporacions, violència econòmica en molts casos, però de vegades també violència física, i recordem la gran quantitat d'activistes mediambientals que han mort com a resultat de la seva lluita. No? I finalment, això ens porta a diversos processos de visibilització i invisibilització dels riscos, dels tòxics. En aquest tema tenim tota una sèrie d'eines, de recursos, de conceptes, no?, que han estat desenvolupats des de la sociologia de la ciència, dels estudis sobre la ciència, des del concepte d'agnotologia, que és el concepte de creació d'ignorància, la idea de ciència sense fer, en molts casos la dificultat per a la regulació dels plaguicides i dels tòxics en general és per tota aquesta ciència que no està feta, que no hi ha una inversió per a desenvolupar-la, el cas més habitual en el cas dels plaguicides és tota l'epidemiologia dels treballadors agrícoles, la recollida de dades, per exemple, respecte a les malalties desenvolupades pels treballadors agrícoles, que n'hi ha molt poca estadística respecte a això, i és un cas de ciència no feta, no? És un concepte de Frickel i Hess, i també trobem en el camp dels plaguicides i els riscos dels plaguicides aquests mercaders de dubtes, no? Aquesta creació d'incertesa, aquests grups de persones que creen dubtes, de vegades amb el suport de determinades corporacions, entre dubtes entre les connexions entre els tòxics i els perills per a la salut o per al medi ambient. I finalment, també dins d'aquest procés de visibilització i invisibilització dels perills dels tòxics i dels plaguicides, tenim tot el problema de la connexió entre aquestes formes de coneixement, aquests coneixements e ignoràncies, i les formes d'acció pública, les formes d'actuació, de regulació, no? De tot aquest conjunt de coneixements i de desconeixements produeixen o no regulacions, accions públiques, o de vegades inacció pública, de vegades amb molt coneixement respecte a la toxicitat d'un determinat producte, pot haver també inacció pública. Bé, tot això ens porta a una estructura, i en això acaba i després continuarem, a un tema molt complex per a estudiar històricament, perquè estem en una situació en la que el conjunt d'actors històrics estudiats tenen una gran desigualtat en quant a la seva capacitat per a deixar fonts històriques. Són les veus de les víctimes i de vegades dels activistes són molt difícils de recuperar en els arxius oficials, normalment no deixen publicacions impreses, i aleshores quan anem als arxius o intentem recuperar la informació de les publicacions en els diaris o en les publicacions científiques, aquestes veus normalment estan amagades, és a dir, que n'hi ha un problema de, evidentment, els estudis subalterns, els estudis de història social, és un problema que han solucionat i és un problema que evidentment, n'hi ha moltes formes de solucionar, però, evidentment, n'hi ha un desequilibri a l'hora de treballar en les fonts històriques. I, finalment, l'últim punt que Ximo ja ha esmentat i que no vaig a desenvolupar és aquesta idea de transgredir fronteres disciplinar. Estudiar un fenomen com els plaguicides suposa creuar fronteres entre disciplines tant històriques com d'estudis dels plaguicides actuals, perquè les conseqüències, els riscos, els usos, els personatges, els actors, les regulacions que generen els plaguicides són molt diverses i al intentar ficar el focus en els plaguicides, això crea una sèrie de ponts entre les diferents tradicions històriques i d'altres camps acadèmics que pensem pot donar claus per a estudiar els plaguicides en l'actualitat.
Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Ramon. Intentant precisament dialogar entre diferents disciplines, ara el professor Joan Grimal ens presentarà una visió d'expert en el tema, més en la situació dels pesticides en el present. Joan, quan vulguis. Jo vull agrair l'ocasió de ser aquí i poder parlar amb vosaltres i haver estat invitat aquí a poder participar en aquest debat i aquestes reflexions. A nivell així molt breu de currículum, diria, bueno, soc professor d'investigació del CSIC, però també soc membre de l'Institut d'Estudis Catalans i membre d'Acció Cultural del País Valencià i de l'Obra Cultural Balear. Bé, a veure, els plaguicides, la definició de plaguicida seria aquesta, això tan llarg, però podríem dir que és qualsevol substància o barreja de substàncies destinades a prevenir, destruir, controlar qualsevol plaga, vector de malalties humanes o animals o espècies no desitjades de plantes o animals que causen un dany o una molèstia per als humans. Bé, no acabarem de llegir tota la frase perquè si no és un poc llarg. Però això inclou el terme plaguicida, inclou, a més de, diguem, substàncies que maten, diguem, sigui les plantes que no... Bé, se refereix més als animals, si no es parla més d'un herbicida, però vaja, més o menys, és a dir, que maten els animals o també impedeixen el seu creixement, no necessàriament els han de matar, diguem. I el lloc en què s'utilitzen més són en agricultura, en cultius, abans o després de collites, i també s'utilitzen plaguicides per prevenir que el producte no hi hagi una pèrdua de propietats durant l'emmagatzematge. Aquí hi ha una llista dels plaguicides segons l'ús. I per tant tenim acaricides contra els àcars, alguicides contra algues en llacs, canals, etc. Agents antiincrustants, és a dir, els vaixells, que no s'hi posin algues i petxines en els vaixells, a la part de baix dels vaixells, en anglès es diuen antifouling aquests, agents antimicrobians, atractants, aquí són, en aquest cas, no és tant un verí, sinó un compost que atreu a uns organismes que vagin a un lloc. Això sol ser les feromones, que estan més avall, solen ser així. Aleshores, tu atreus, per exemple, a l'hora del temps de reproducció, tots els mascles d'un insecte, els atreus a un lloc i allà poses un verí i els mates. Però, bueno, hi ha també biopesticides, biocides, desinfectants, fungicides, fumigants, herbicides, bueno, tota la llista. Potser tampoc val la pena llegir-la així, però aquí la teniu. Però diguem que un tema, diguem que hi ha tota una sèrie de compostos que són tòxics, ara en parlarem, però també n'hi ha d'altres, com per exemple les feromones, que les feromones són, s'estudien les hormones dels insectes, els insectes, com que són petitets i no es veuen una a l'altra, o sigui, si estan en fora no es veuen, la manera de comunicar-se és tirant al medi ambient compostos que fan olors que ells detecten, i per tant, quan diguem és l'època de reproducció, siguin els mascles, siguin les femelles, tiren un olor i atreuen els de l'altre sexe. Però també n'hi ha de feromones que són quan un insecte troba menjar a una banda, tira la feromona per dir-los als altres aquí hi ha menjar. Vull dir, això també s'estudia, també per lluitar contra plagues. Per exemple, s'ha trobat la feromona de la processionària del Pi. Bé, anant més al tema, si fem una mica d'història dels plaguicides, existeixen registres que fa 2.000 anys abans de Jesucrist, o sigui, uns 4.000 anys abans d'ara, ja s'utilitzava el sofre per lluitar contra certes plagues al camp. I si us en recordeu, de vegades, en català, tirar plaguicides és ensulfatar. Bé, cap allà a l'any 1400 es tirava al camp arsènic, mercuri i plom. O sigui, una cosa que si ara tu ho veus esgarrifa. Ostres, tu, o sigui que en el blat que t'havies de menjar hi tiraven plom o hi tiraven mercuri. Bé, més endavant, cap al 1600,
se va començar a utilitzar sulfat de nicotina per també lluitar contra les plagues. O sigui, la nicotina, esclar, la produeix la planta del tabac. El 1600, com que ja s'havia descobert Amèrica, suposo, ja es coneixia la nicotina. I, evidentment, la nicotina no la fan les plantes perquè els humans les fumin, sinó que és un agent per matar els insectes. O sigui, és un producte natural que fan les plantes per matar els insectes. I els entomòlegs, per exemple, utilitzen nicotina per matar els insectes quan no els interessa. La nicotina també mata les persones. Si tu li dones una dosi prou alta de nicotina a una persona, la mates. I això, per exemple, utilitza moltes novel·les de l'Agatha Christie, es mata la gent amb nicotina. Es diu que, en certa manera, hi ha una guerra química, o sigui, les plantes no es poden moure i lluiten contra els que les ataquen amb una guerra química, no poden fer res més. Per això hi ha diferents plantes que sintetitzen productes que després se poden utilitzar com a plaguicides. Al cap al 1800 se comença a utilitzar la piretrina, que no, és també un altre producte natural, però aquesta vegada dels crisantems. És a dir, els crisantems, això també és un plaguicida. La rotenona també és un altre plaguicida que es troba a les arrels d'algunes plantes tropicals. Bé, fins cap allà 1950 el que s'utilitzava més al camp eren derivats de l'arsènic, que ja tots sabem que és prou tòxic, diguem. I cap allà 1950 és quan se comença a utilitzar el DDT, que el Paul Miller, diguem, va proposar utilitzar el DDT, i el 1948 li van donar el Premi Nobel de Medicina per haver proposat utilitzar el DDT per lluitar contra la malària. S'ha de dir que només 14 anys després va sortir el llibre de la Raquel Carson, que ja se n'ha parlat. O sigui, que fixeu-vos quin contrast en pocs anys. Passem de que a un senyor li donen el Premi Nobel per proposar utilitzar el DDT i després, 14 anys després, surt un llibre que, bueno, diu això és una bestiesa, o almenys ha estat. El 1975 comencen a utilitzar-se compostos organofosforats i carbamats i recentment s'utilitzen piretroides, que són derivats de la piretrina, que ja n'hem parlat abans. A nivell d'herbicides, que serien així enfocats a matar les plantes que no ens interessen, clar, vull dir, això, fixeu-vos, que és un concepte molt humà. Vull dir, les plantes són plantes. Vull dir, les males herbes, bueno, les pobres són herbes, i ja està. Ara, si nosaltres allà volem que creixi un tipus de cultiu, les altres no ens interessen, per tant, tenen aquesta categoria moral de dolentes. I, per tant, hi ha els herbicides que s'utilitzen per matar les herbes dolentes. Doncs aquí hi ha hagut triacines, l'àcid 2,4-diclorofenoxiacètic i, recentment, el glifosat, que, com ens ha dit l'Agustí, ha donat molta guerra i està donant molta guerra. Bé, aquí tenim el grup dels plaguicides organoclorats. Aquests són els que es van utilitzar més en un principi. La seva característica és aquesta, com veieu, que tenen àtoms de clor, molts àtoms de clor. Aquest és el DDT, el famós DDT, i bé, per aquí hi ha molts àtoms de clor, i per tant, aquests compostos, bueno, no els esmentarem un per un, perquè seria un pèl llarg i no té sentit, però bé, en un principi, aquests compostos de tota manera tenen una cosa que convé tenir clara, perquè, es veu? Sí, que els distingeix de tots els altres. Què són aquests àtoms de clor? Aquests àtoms de clor, en aquestes molècules, els hi donen molta estabilitat química. Per tant, després d'haver-los prohibit, en el medi ambient segueix havent-hi. Però, a més, també els hi dona propietats de poc solubles en aigua i molt solubles en la matèria orgànica. Per tant, una vegada un els ingereix, se'ls queda dins el cos. Diguem que, no sé si n'esteu al cas, però tots vosaltres porteu alguns d'aquests compostos dins del vostre sang. Vull dir, nivells d'entre 1 i 10 nanograms mil·lilitre. No sé si això us fa il·lusió, però és igual. Tant si us en fa com si no, els porteu. Diguem que, bueno, això perquè fa els pesticides, jo no us parlo
dels altres, que també n'hi ha, que no són plaguicides. Però què passa a més d'aquestes propietats químiques? El que passa també és que aquest tipus de compostos no existien a la natura abans de posar-li 1940, en forma gran, en forma important. I com que són compostos que la seva estructura química és totalment desconeguda per al metabolisme dels organismes, el nostre metabolisme no sap què n'ha de fer amb ells. No sap què fer, m'explico? I, per tant, passen com a compostos, diríem, no hi ha reaccions metabòliques al nostre metabolisme dirigides a eliminar-los. No n'hi ha. Els processos són molt secundaris. Això fa que, bé, doncs, per això també duren tant de temps a dins del cos humà. Aquí hi ha uns quants més d'aquests. Ja dic que no entrarem en detalls, però, per exemple, per dir-ne un, aquí hi ha l'hexaclorobenzè. No surt aquí la... Surt o no surt? Aquest d'aquí baix, l'hexaclorobenzè. Amb això, a veure si es veu. Això és... El d'aquí baix, l'hexaclorobenzè, doncs, per exemple, té tota una història molt curiosa. És a dir, s'utilitzava... Primer, també és un subproducte de la fabricació de dissolvents organoclorats, però, s'utilitzava com a fungicida. I s'utilitzava com a fungicida per guardar els grans de blat que s'utilitzaven per sembrar d'un any cap a l'altre. Abans que utilitzar-se hexaclorobenzè com a fungicida, s'utilitzaven derivats mercurials, o sigui, diríem, molt més bèstia, perquè utilitzar mercuri per evitar que en el blat li surtin fongs i, per tant, doncs, després d'això, aquest mercuri va al terra, etcètera, etcètera, amb l'hexaclorobenzè semblava més civilitzat. Ara bé, què va passar? Va passar que en el 1957, més o menys, al Kurdistan turc hi va haver una epidèmia de fam i molts països de la Unió Europea i altres van enviar blat per sembrar allà. I estava aquest blat tractat amb hexaclorobenzè. Jo no sé si a la gent li van avisar que aquell blat no era per menjar, era per sembrar, però la gent allà el que va fer és fer pa i menjar-se'l. I aleshores allà va sortir tota una epidèmia, una malaltia, que és porfíria cutània tarda, que és una malaltia que ja es coneixia, és una malaltia del fetge, però que fins aleshores es pensava que era una malaltia només hereditària i que el consum d'alcohol l'accelerava. Van tenir de més 2.000 morts, tot un desastre. Vull dir, arrel d'aquest episodi es va prohibir, diguem, tractar el blat o els cereals que es guardaven d'un any per l'altre per sembrar, per tractar-los amb hexaclorobenzè. Bé, a veure, tots aquests compostos organoclorats, degut a que s'acumulaven tant en el medi ambient i poc o molt a base d'estudiar-los es van anar trobant, que eren tòxics els humans, van entrar dins el que, hi va haver un comitè internacional, que és el Conveni d'Estocolm, que va anar estudiant-los i, d'acord amb el resultat dels estudis, va anar prohibint-los. Aleshores, si mirem quins estan prohibits, d'aquella llista d'abans, tots, el DDT té uns permisos, que després us els explicaré, i de la llista d'ara tots, menys aquell, menys la vinclosalina. Però la vinclosalina és un compost que s'ha utilitzat per matar els fongs que surten al raïm, a les vinyes. Aquest no està prohibit pel Conveni d'Estocolm, però sí que està prohibit als Estats Units d'utilitzar-lo perquè s'ha descobert que té unes fortes propietats de disruptor endocrí. I a Itàlia també està prohibit. Jo no sé si a l'estat espanyol està prohibit o no. A nivell europeu m'apareix que no, però vol dir que és possible... o probable, podríem dir, que aviat se prohibeixi. No ho sé. Bé, això serien els organoclorats. Després hi ha els organofosforats. Els organofosforats són una sèrie de compostos
que van entrar, es van començar a utilitzar quan se va dir, home, aquests clorats que queden allà permanentment en el medi ambient o que duren tant en el medi ambient, substituïm-los per uns altres. Doncs van dir els organofosforats. Els organofosforats tenen com a característica això de que tenen un àtom, bueno, un fosfòric, això que el P i tres àtoms d'oxigen al voltant del fòsfor. Bé, aquests, diguem, aquests compostos ataquen el sistema nerviós, també com el DDT. O sigui, en animals els pesticides més eficients van al sistema nerviós. No, vaja, això és una característica dels herbicides moderns. No maten perquè a l'insecte li entri un mal de panxa, sinó van al sistema nerviós, que és la manera més ràpida de matar un insecte o una persona. Aleshores, diguem que, clar, el que passa és que els organofosforats, com ha dit, bueno, aquí entra això que s'ha dit abans, que és que els organofosforats també són armes químiques. Potser no exactament aquests, però se poden utilitzar, aquests ja es poden utilitzar com armes químiques, i bueno, perquè són molt tòxics del sistema nerviós, dels humans també. Aleshores, l'ús de molt d'aquests ja està prohibit també per la seva toxicitat, tot i que aquests no queden en el medi ambient, aquests es degraden, o sigui, aquests després d'utilitzar-los es degraden. Per al pagès que està al camp, quan és el pitjor moment d'utilitzar aquests compostos? Bueno, això jo n'he parlat amb ells de vegades, quan fan la barreja. O sigui, un compra el compost aquest amb una formulació relativament concentrada i després el pagès, on pugui, el taller o el garatge, on sigui, allò ho mescla amb aigua o ho mescla amb el que sigui per aplicar-ho al camp. Evidentment hi ha tota una sèrie d'instruccions, que s'ha de posar un vestit especial, que s'ha de posar mascareta, que s'ha de posar guants, tota una sèrie de coses. I jo diria que molts ho fan, o sigui, ja no són tan inconscients com per... Però després ells mateixos t'ho diuen, no, és que quan fem la barreja m'entra un mal de cap que no vegis. Bueno, si t'entra un mal de cap que no vegis, vol dir que t'has exposat. Encara que hagis fet tot el que t'han dit, t'has exposat. Un altre explicava que, oh, aquest quan m'explica, quan va utilitzar aquest compost al camp, després al vespre, quan va venir a casa, a l'hora del sopar, com fa sempre, va prendre un gotet de vi i li va entrar una reacció que es va posar amb una inflamació enorme i vam haver de córrer a l'Hospital de Lleida perquè el tractessin. I ara ell sap que quan utilitza aquest compost, a l'hora de sopar no pot prendre vi. Bueno, solució, diries. O sigui, el que passa, clar, o sigui, que vol dir que cada vegada que l'aplica s'exposa a ell. I clar, amb el vi potser en aquest cas ho empitjora. Però vol dir que s'ha exposat. De tota manera, bueno, això són els organofosforats. Un altre, bé, aquí n'hi ha uns quants més. Vull dir, això nosaltres ho analitzem i ho trobem en l'orina de la gent. O sigui, encara que estiguin prohibits, d'aquests en trobem, els metabòlits d'això en trobem a l'orina de la gent. I dels d'abans també, els d'abans s'analitzen en sang, etc. Un altre grup són els carbamats. Els carbamats són també neurotòxics, però no són tan tòxics com els organofosforats. El carbamat, el nom carbamat, és aquesta molècula que aquí a la dreta dalt, això és la molècula bàsica, que té un grup àcid carboxílic i un grup i una amina. Bé, aleshores, bueno, hi ha també diferents varietats dels carbamats. D'aquests s'utilitzen, vull dir, potser algun està prohibit, però la majoria s'utilitzen. Després hi ha els piretroides. Els piretroides, com he dit abans, són derivats de la piretrina. La piretrina, o sigui, perdó, el de l'àcid... Sí, la piretrina és l'àcid transcrisantèmic, que és aquest que hi ha aquí dalt, allà que veieu aquí, que és un producte natural. O sigui que, bueno, això, és un producte natural. I diguem, els humans per què han sintetitzat derivats d'això? Home, per augmentar l'eficiència
de matar la plaga que sigui, evidentment. I els piretroides, bé, també tenen un efecte neurotòxic menor i també s'utilitzen. Després tenim el grup dels nicotinoides. La nicotina és aquest que hi ha allà dalt, a dalt a la dreta, això és nicotina. I també els nicotinoides, doncs per què s'han fet derivats d'aquests? Home, s'han fet derivats d'aquests buscant compostos que tinguin una activitat per matar insectes més forta encara que la nicotina. I aquí tenim els més utilitzats. El l'imidaclorid és l'insecticida més utilitzat, el nicotinoide més utilitzat i l'insecticida més utilitzat de tots. O sigui, actualment, el més utilitzat de tots. Aquí tenim una taula on explica diferents nicotinoides i bueno, són dades del 2009 de bueno, la producció en milions de dòlars. O sigui, que per exemple, del imidaclorid, només als Estats Units, doncs mira, cada any es venen un equivalent a 1.000 milions de dòlars. Ja dic que aquest és el més utilitzat. Els nicotinoides actualment estan una mica a la llista negra perquè, diguem, s'està veient, bueno, ja ho veieu, si, bueno, ho sabeu vosaltres, el diari ho diu, que les abelles, hi ha un problema amb la... que van disminuint molt les abelles i, per tant, i es creu, o hi ha alguns articles que diuen que una de les causes són els nicotinoides, precisament, que els nicotinoides serien un tipus d'insecticida que va molt en contra de les abelles. Bé, jo diria que hi ha dades que ho avalen, però potser el tema és més complicat que aquest. Però bé, bueno, precisament aquest cap de setmana ha sortit que l'Autònoma de Barcelona han engegat tot un estudi per veure aquest tema de les abelles com va. A nivell d'herbicides tenim bé el famós glifosat. El glifosat, bueno, hi ha altres herbicides, però bueno, parlem d'aquest, que és el més que està en el debat. Bé, el glifosat és l'herbicida actualment, l'herbicida més utilitzat arreu, però és que gairebé qualsevol producte herbicida és glifosat. O sigui, no només la marca aquella que ara té tants problemes, sinó que si vosaltres teniu plantes a casa i teniu algun producte per matar les herbes que no interessen al test, mireu quin és el producte actiu del que hi tireu i probablement, molt probablement, és glifosat. O sigui que el glifosat no s'utilitza només al camp, s'utilitza arreu i a casa també. Vull dir, el glifosat és molt eficient i s'ha d'utilitzar en el moment adequat, però també és una molècula que no queda. No queda registre, no desapareix, i això també li dona un avantatge. Bueno, i estem en aquestes, o sigui, el glifosat, el tema ha estat que la IARC, que és l'Agència Internacional de Recerca sobre el Càncer, el va passar fa 2 o 3 anys de categoria 2B, 2B vol dir producte possiblement cancerigen, a producte 2A, que vol dir producte probablement cancerigen. No el va passar a producte cancerigen. No li va passar en aquest, però el va posar a probable. Aleshores, aquí s'ha generat tot un debat, perquè, clar, en ser un producte tan utilitzat, si cal o no cal utilitzar-lo o prohibir-lo ja així d'antuvi, per al principi de precaució, clar, en ser un compost tan utilitzat, bé, és problemàtic. La Unió Europea, per exemple, crec que no sé si ha donat 5 o 10 anys de permís a continuar utilitzant glifosat a l'espera de tenir més evidències científiques. I tal com ens ha explicat l'Agustí, bueno, hi ha molts problemes i, a més, també sortia aquest en el diari Ara, almenys, o a l'Avui, no sé quin dels dos, que precisament la Bayer, la compra que ha fet de la Monsanto, que és la que fabricava el glifosat, que és Iamba Exclusiva,
li ha suposat una davallada del valor de les accions de Bayer impressionant, perquè, clar, ha comprat una empresa que ara té molts problemes i, per tant, a priori, d'entrada, en lloc de ser una millora, és una pèrdua. Però, bueno, això és un tema que bé. Aleshores, ara parlaré una mica del DDT com a exemple de coses que passen amb un insecticida que és polèmic i aspectes, diríem, positius i negatius. És a dir, el DDT, com us he dit, se li va donar el Premi Nobel a un senyor que no va inventar el DDT, ja estava inventat. El Premi Nobel li van donar perquè va proposar utilitzar el DDT per matar els mosquits anòfeles, que eren els transmissors del Plasmodium falciparum, que és el plasmodi, és a dir, l'eucariota que produeix malària. Si mirem aquests mapes que hi ha aquí, el de dalt marca les zones del món que hi havia malària com a malaltia endèmica, el 1900. I si mirem el del 2007, veiem que aquestes zones han disminuït molt. És a dir, i el mapa de baix és simplement la diferència. La diferència, com més intens és el color blau, vol dir que més disminució hi ha hagut de la malària. Però diríem, el 2007 el que queda és que malària queda com a endèmica a Àfrica, a l'Àfrica tropical, diguem, però que ha desaparegut com a endèmica a Sud-amèrica, a Amèrica del Nord, a Europa, etc. Això és un mapa d'Estats Units, així un país molt civilitzat i aquestes coses, doncs la malària era endèmica a la meitat d'Estats Units, la meitat est. Això és Escandinàvia, també molt més civilitzats que nosaltres i tot això, doncs també teníem malària allà. I això és un mapa de la Mediterrània i Àfrica. Bueno, doncs totes les zones verdes és on hi havia la malària endèmica, i bueno, doncs la Mediterrània també. En la malària té dues... A veure, la malària és la terrible, la que mata molt, que són les febres tercianes malignes. Però dos parents de la malària, és a dir, dos plasmodis, que no són el falciparum, però són, diguem, també són plasmodis, són del mateix gènere, dues espècies diferents són el Plasmodium malaria i el Plasmodium gambiae, que fan les febres tercianes benignes i les febres quartanes. I diríem que, diguem, fins i tot als anys 40 no era estrany que hi hagués gent que tenia febres tercianes i febres quartanes, que sobrevivien, però avui dia a l'estat espanyol. Bé, doncs això va desaparèixer i, per tant, l'ús del DDT ha estat positiu pels humans. Però no només ha estat positiu pels humans, ha estat també positiu per als ecosistemes. Per exemple, això és el Parc de Doñana, el Parc Nacional de Doñana, a la boca del Guadalquivir. És el parc d'Europa de major diversitat d'ocells, de tota Europa. Aquest és el Delta de l'Ebre. És el tercer parc més important per biodiversitat d'ocells d'Europa. El segon és el delta del Danubi. Què passa? Són uns llocs meravellosos. Vull dir, quan anem allà tots estem bocabadats de si tens l'ocasió, i és una cosa molt recomanable anar allà a veure ocells, etc. Als anys 40, als anys 30, i no diguem a primers de segle, ningú volia anar aquí. I els que vivien aquí eren els pobres desgraciats que no podien viure a una altra banda. Perquè viure aquí era viure tu i tota la teva família, inclosos els nens, amb la malària. I que la malària, a més, és particularment mortal pels nens. Aleshores, què es feia? Doncs quan hi havia un problema, clar, on és que hi ha el mosquit que transmet la malària? A les zones que hi ha aiguamolls. Aleshores, què es feia per resoldre el problema de la malària? Eliminar els aiguamolls. Diguem que, aleshores, diguem, mort el gos, s'ha acabat la ràbia. Aleshores, per exemple, un cas de llibre és Mallorca. A Mallorca hi havia un munt d'aiguamolls al costat de Palma, tot allà on hi ha l'aeroport, tot allò eren aiguamolls. De vora Sant Jordi, Palma,
també a la zona de Campos, i el 1900, bueno, el 1800, que al segle XIX, van decidir assecar-ho tot. Com que en aquell temps no hi havia electricitat, doncs aleshores, per tenir força motriu per moure l'aigua, van posar els molins, els famosos molins aquests que hi ha a Mallorca, que són un símbol de l'illa i són molt bonics, i eren simplement per dessecar tots els aiguamolls. I es van dessecar els aiguamolls i ja van desaparèixer, i se va acabar la malària a Mallorca. Vull dir, però evidentment tots els ocells i tots se'n van a fer punyetes. Aleshores, per què va sobreviure el delta de l'Ebre i va sobreviure el Doñana i el delta del Danubi? Perquè no ho van poder dessecar, clar, quan que ja és la boca d'un riu, perquè no van poder, perquè si haguessin pogut també s'ho haguessin carregat. És a dir, la perspectiva humana que hi havia al segle XIX és molt diferent del segle XX. Ara tots estem que ja s'ha de protegir això, evidentment, jo sóc el primer a dir-ho, clar, evident que sí, però fixeu-vos que, perquè ara aquí no és un perill això, encara hi pot haver algunes històries amb, en relació amb el virus que transmeten els ocells d'un lloc a l'altre, però això ja és molt menor. Per això la perspectiva ha canviat com un mitjó. Bé, aleshores, el DDT, però, el DDT durant molt de temps se pensava que era innocu per als animals de sang calenta. I això són els ocells i els humans, els mamífers, perdó, els ocells i els mamífers. Però a l'hora d'estudiar-ho, després, quan se va començar a mirar, i la Raquel Carson va ser una, va dir, no, si els ocells, vull dir, passa tot això, que ja incrementa la mortalitat, que redueix les closques dels arbres, bé, perdó, dels ous, etcètera, I, per tant, es va veure que estaven desapareixent els ocells per culpa de l'ús indiscriminat del DDT. En concret, per exemple, una espècie que va estar a punt de desaparèixer, així ho dic a nivell d'anècdota, és l'àguila calba americana, que és l'àguila símbol dels Estats Units. I, clar, amb les coses de menjar no s'ho juga. I per això... El llibre de Raquel Carson es diu La primavera silenciosa, perquè diu arribarà un dia en què quan sigui primavera hi haurà el silenci, perquè no hi haurà ocells. Això és la tesi bàsica del llibre. Bé, aleshores, diguem, això és el que va, direm, parem, aturem, frenem de la cosa. A nivell d'efectes en humans, bé, també s'ha vist que s'ha descrit que incrementen el càncer de pit, ajuden a la diabetis, disminueixen la qualitat del semen, bueno, diferents coses. I sobretot efectes estrogènics i antiandrogènics. Bé, a veure, aleshores com està el tema del DDT? Bueno, el tema del DDT a nivell legal, a veure, hi va haver un moment que diversos països el van prohibir. Per exemple, Suècia va ser dels primers, Estats Units, Anglaterra, a l'estat espanyol també es va prohibir. I després ja, quan arriba el 2001 el conveni d'Estocolm, que no és només pel DDT, sinó per tots els compostos organoclorats, i fa una llista, el conveni d'Estocolm amb el DDT fa una prohibició a mitges. Diu que s'ha de prohibir per ús en agricultura, però que si és per lluitar contra la malària, sí que es pot utilitzar. Això el 2001. Després, el 2006, l'Organització Mundial de la Salut diu que es pot utilitzar, recomana, no prohibeix, recomana utilitzar DDT per lluitar contra la malària a les zones que hi ha malària, en quantitats petites. Només per coses de salut pública i, bueno, i així està, i així és com està ara. Així és com està ara. Bé, aleshores nosaltres hem estudiat el DDT en nens, o sigui, per exemple, això són dades de Menorca i de Ribera d'Ebre, vam estudiar, bueno, és que clar, aquí podríem allargar-nos molt, vull dir, però bé, aniré molt a coses molt concretes, ara explicar una mica els problemes del DDT. Nosaltres hem estudiat, per exemple, a Menorca,
I a la Ribera d'Ebre, les concentracions de DDT en nens, en sang de cordó, que és un indicador de la concentració que té el nen en el fetus, quan és un fetus, dins la mare, i després en els 4 anys, la concentració de DDT en sang. El que es va veure, i aquestes són les dades, és que els nens més exposats a DDT tenien un retard en quant al desenvolupament neurològic. Això és coherent amb el fet que el DDT, precisament, si és eficient, és perquè és neurotòxic. I aquest retard era de moltes funcions del desenvolupament del sistema nerviós. De tota manera, s'ha de dir que, a veure, aquesta relació era... Se va mirar als 4 anys i era l'exposició, la relació, l'associació era en els nivells de DDT del nen quan naixia. No quan els nivells de DDT que tenien als 4 anys, sinó quan naixia. Això té a veure, creiem, està descrit que el metabolisme del nen és molt més primerenc, la capacitat de defensa quan està en formació és menor, i per tant l'exposició a compostos químics fa més mal quan els òrgans i el metabolisme estan en desenvolupament. Aquí, s'ha de dir que tots aquests nens eren normals, no hi havia casos d'autisme ni res d'això, però sí que, diguem, dins el grup de que tots eren normals, els que tenien poca exposició de DDT tenien nota de desenvolupament decent, i els que no, els que tenien molt de DDT o més, tenien nota de 80. Bé, això és una altra taula que es veu el mateix. I després també, a veure, el que es veia de tota manera que l'alimentació materna d'alguna manera compensava això. Els nens que, diguem, el seu neurodesenvolupament era pitjor, eren els nens que havien tingut un nivell alt de DDT a l'època fetal i després no havien tingut alimentació materna. Això en tot cas és un detall que ja, si voleu, en parlem. Això també el DDT i el DDE, però fixeu-vos que jo fins ara he parlat només del DDT, també feia mal al fetge i també es veien algunes alteracions en el metabolisme de les porfirines i també tenia alguns efectes sobre la incidència d'asma també als 4 anys. Una última cosa que hem estudiat, nosaltres hem estudiat els problemes del DDT a tots aquells llocs del món que veieu aquí un puntet blau, i el darrer que hem estudiat és a Rússia, a Chukotka, que hi ha una població indígena que encara utilitza molt de DDT per eliminar els insectes que, diguem, molesten els ramats que ells tenen. Tenen ramats de rens, són així indígenes aquests, són els que són, però vull dir que són gent, diguem, de costums no molt occidentals. I bé, aleshores, el que hem vist és que hi ha una exposició a DDT i mirant, això és la regió que és aquí hem estudiat, és de Chukotka, aquesta regió, i mirant les característiques dels nens que neixen i els nivells de DDT en les mares, no només DDT, sinó altres compostos organoclorats, el que es veu és que el compost, l'únic compost que dona realment una relació, una associació en canvis en el nen que neix i exposició en la mare d'aquest compost organoclorat és el DDT. El que passa és que aquests nens surten una mica, el pes és una mica més gran, i el tamany també, una mica més gran. El temps de gestació també és una mica més llarg. Clar, això d'entrada és una mica... Només hi havia un estudi fins ara d'exposició a DDT i com sortien els nens, que era un estudi que s'havia publicat a Lancet als anys 60. Però aquell estudi era un estudi de mares que havien rebut una dosi de DDT molt alta. I en aquell cas els nens els sortien més petits, aquí surten més grans, perquè les exposicions a DDT, home, són sensibles o se sabeuen, però no és una cosa enorme. Ara bé, aquí podries dir, home, si surten els nens més grans, doncs fantàstic, mira, millor. Jo diria que si et surten un poc més grossos per culpa del DDT, no és una bona notícia.
perquè el DDT també pot actuar com a disruptor endocrí, això està descrit a la literatura amb altres coses. Per tant, jo diria que aquí probablement el DDT actua com un disruptor endocrí. I bé, aleshores, no sé què es farà en relació amb aquest cas a Rússia, què decidiran fer, però aquí queda la cosa. I ja ha dit tot això, Turó, i gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. Ara no hem acabat encara, deixem els aplaudiments pel final. De fet, ens queden dos exemples històrics ara, breus, un de principi del segle XX i un altre del franquisme. El que sí que, abans del debat general, si hi hagués alguna pregunta puntual, perquè suposo que ara teniu molta densitat d'informació, un parell de preguntes així més concretes les podríem fer ara i després passem els dos exemples aquests històrics breument i llavors després fem debat general. Algú voldria preguntar alguna cosa més detallada? Sí, Eduard? Sí. Espera, que et passen el micro, sisplau. Sí. Es podria parlar de quin percentatge aproximadament dels herbicides i plaguicides que actualment estan en ús tenen estudis més o menys rigorosos sobre la seva toxicitat com a mínim per humans? Perquè jo recordo una dada semblant sobre tots els productes químics de fa un llibre que vaig llegir fa uns 20 anys i era realment un percentatge petitíssim. Sí, sí, home, jo un percentatge no el sé, no ho sé. No, la veritat és que no ho sé, però cert, com dius, això s'ha anat fins ara molt a prova i ajust, és a dir, que se posa en marxa el compost, s'utilitza i després a bou passat sabeu si fa efecte o no. S'ha de dir que la Unió Europea fa com a 4 o 5, no, fa 10 anys ja potser, va tirar endavant la normativa REACH, que vol dir que és una normativa que qualsevol, no només els plaguicides, sinó qualsevol cosa que s'utilitzi a nivell industrial necessita unes proves de toxicologia que certifiquin que no és tòxic per poder-se utilitzar, i això més o menys s'ha anat implementant. Ara bé, l'eficiència de tot aquest procés del REACH i tot això el desconec, però ha estat l'única iniciativa que jo sàpiga per intentar que no ens agafi el bou cada vegada. Sí, únicament que aquesta qüestió ha estat tractada històricament moltes vegades, als anys 70 han aparegut estadístiques, intentar calcular és molt difícil per diverses raons. Una primera és perquè aquest tipus de normatives com el REACH s'apliquen a les substàncies noves però no a les antigues, és la primera. La segona també perquè és complicat saber la quantitat de substàncies químiques que acaben en un ambient, no? És a dir, l'aproximació d'aquest tipus de sistemes de regulació és molècula per molècula, però no plantegen les possibles sinergies de diferents molècules. Aquesta qüestió és molt complicada, no? Així que hi ha diferents... Jo recordo alguna estadística, crec que Natalí ja s'havia fet alguna estadística recent, no? Estimant, però era molt baix la quantitat de casos en els que hi havia un estudi toxicològic realment acurat. I per altra banda, ens trobem en situacions com aquesta que acabem de parlar, no? És a dir, que l'estudi toxicològic permet donar una sèrie d'informacions en la ciència que hi ha en aquest moment, però estem observant la quantitat d'incertesa que hi ha en un producte com el DDT, no? Que cal dir que el DDT, en el moment en el qual comença a ser utilitzat, ja n'hi ha estudis toxicològics. No és que siguin estudis recents, sinó que en els anys 40, quan el DDT comença a ser utilitzat contra la malària i com a plaguicida, ja hi ha estudis toxicològics per tot arreu, en Estats Units, en Anglaterra, que indiquen, hi ha estudis en experimentació animal, hi ha estudis també que indiquen tot el tema de la persistència de la molècula, i són estudis que després no són considerats en la regulació. És a dir, que aquesta és una de les qüestions, el fet d'estar afegint tal quantitat de substàncies químiques al medi ambient i als nostres cossos, no? Sense un estudi previ, és una pressió realment molt forta i és molt difícil arribar a un percentatge, no? A tota aquesta incertesa que estem parlant. Alguna altra pregunta puntual? Sí.
I després passem a les següents presentacions. Una pregunta sobre el glifosat. Fins a on aquests casos que han donat lloc a aquestes sentències dels Estats Units no podem dir que ha sigut una intoxicació laboral, no una intoxicació pel consum d'aliments que puguin contenir residus, que vosaltres mateixos heu dit que és molt poc estable i que per tant no n'hi ha. Sí. I després una altra pregunta, així és més agosarat o no sé si diré una bestiesa, però la someto a la vostra consideració. Fins on, en el cas del glifosat, no influeix el que doncs, molta gent té l'obsessió contra els transgènics. I per tant aquí s'han barrejat, diguem-ne, un perjudici dels transgènics. Els transgènics? Sí. Com que es fa servir per la producció d'aliments transgènics, els aliments transgènics tenen molts detractors, per raons emocionals que no científiques, que jo sàpiga, no? S'han barrejat les dues coses i això ha creat tot aquest mare magnum que ara hi ha. I després una última pregunta, però aquesta ja segurament que és per després. Què hem de fer? Perquè és clar, bé, hem de menjar. Vull dir, on som aquí? Jo podria potser comentar breument la primera pregunta, almenys el que diu la notícia de l'agència Reuters és que la majoria de demandants contra Bayer, pel cas del glifosat, són famílies amb una caseta, un jardí, que porten 20 anys o 30 anys utilitzant el glifosat en el seu jardí, per les plantes del jardí. Són, per tant, casos, no és tant una qüestió de salut laboral o un problema de salut ocupacional, sinó que són casos molt, molt individuals, jardiners, per exemple, que treballen, que van arreglant les plantes de diferents cases, de diferents finques. Són, per tant, més aviat demandes molt individuals, no tant a nivell empresarial. Això és el que diu la notícia, almenys. Però també esmenta, com he dit al principi, que hi ha més de 13.000 demandes en marxa. Per tant, el periodista està fent com una espècie de resum. Suposo que aquí ho hauríem de veure. No, però en aquests casos, jo els que he vist, bueno, així del pel diari, són, com diríem, ocupacionals. Són això, gent que els ha utilitzat el producte en aliments amb aigua. Hi ha poques dades, però hi ha poques dades perquè el compost és molt difícil d'analitzar, molt difícil. O sigui, nosaltres hi treballem, però analitzar-lo a concentracions baixes és un producte que s'enganxa per tot, és molt difícil. I no hi ha moltes dades, no hi ha moltes dades amb aliments i coses. De tota manera, a priori, la concentració ha de ser baixa, bueno, no es troba baixa, però amb orina nosaltres sí que l'analitzem. Però, per exemple, amb aigua per beure és bastant complicat, perquè si hi ha calci és molt complicat. Bueno, no surt, no el veus, però no vol dir que no n'hi hagi. Però avui per avui crec que les demandes que tenen... És que amb això dels plaguicides en primera instància, sobretot després d'aquests organoclorats que ja s'utilitzen poc, excepte el DDT, sobretot el gran punt d'exposició és en primera instància el tema laboral, o sigui, els pagesos. I ara tenen tractors en cabines tancades, però abans eren cabines obertes, o sigui que amb el tractor anava tirant enrere el producte, però quan arribava a la punta del camp girava cua i tornava endavant. O sigui que respirava i s'exposava per la pell a tot el que ell havia tirat abans. O sigui, ara ja van en cabines tancades. Molt bé, passem als dos exemples històrics i després al debat final, breument. Val, doncs, breument presenté el cas que he estat analitzant, que fa referència a les fumigacions cianhídriques, val? Que es desenvolupen sobretot finals del segle XIX i la primera meitat del segle XX. Val? Reprenent un poc el que comentàvem, Joan ha fet referència a l'ús de determinades substàncies, no? Per al control de plagues en diferents contextos, però cal dir que, tot i que evidentment les plagues van lligades també a l'agricultura des de sempre, durant molt de temps els mètodes de control eren més aviat físics o culturals més que amb l'aplicació sistemàtica de productes químics.
I el canvi, diguem-ne, es veu de manera notable des de finals del segle XIX i ja en el context del segle XX, entre altres coses perquè les plagues van adquirir una notorietat, un impacte que no havien tingut abans. No? Això va lligat a una transformació de la cadena alimentària, una expansió d'aquesta, la transformació de l'agricultura, més depenent de lo que és una agricultura de monocultiu, intensiu, d'exportació, que és més sensible a les plagues, que també genera més problemes per les plagues, i és en aquest context on veiem com es comença a generalitzar l'ús de tota una sèrie de productes químics per al control d'aquestes plagues, no? Que ja no es fan com tractaments puntuals en diferents contextos, sinó que es fa de manera sistemàtica. Aleshores, hi ha tota una sèrie de substàncies que comencen a introduir-se, i jo m'he fixat en l'ús d'aquestes fumigacions cianhídriques que en determinats contextos, en l'àmbit internacional, tenen un impacte molt important. M'he centrat en el cas del País Valencià. En el cas del País Valencià, la qüestió de l'agricultura i el canvi aquest que comentava es fa visible en la producció de cítric, entre d'altres, però especialment no? és un àmbit rellevant. L'estat espanyol serà durant molt de temps no? el principal exportador internacional de cítric i en el context valencià el País Valencià produeix al voltant del 80% per exemple de la taronja de l'estat espanyol durant molt de temps. Això no només és a nivell de l'agricultura, sinó el que veiem és que per exemple s'estima que ja en els anys 30 no? La taronja constitueix el 18% del valor de les exportacions estatals i durant molt de temps és la principal font de divises de l'Estat. En aquest context és quan, entre altres coses, no només comencen a introduir-se una sèrie de productes, sinó que apareix, per exemple, una primera llei general per al control de plagues que ja marca, diguem-ne, aquesta obligatorietat d'aplicar els tractaments no? i que insisteix en la necessitat de fer això d'una manera sistemàtica. Val? En aquest context, analitzo jo el cas de la fumigació cianhídrica, que comença a desenvolupar-se a Califòrnia a finals del segle XIX, no? on hi ha també una important producció de cítric, que està veient-se afectat per una sèrie de plagues, com és el cas del poll roig, no? que la primera imatge, la de dalt, és diguem, el resultat de l'impacte no? que té el poll roig, o la serpeta, també, que es veu en la imatge de baix, i per tant, per tal de fer front diguem-ne, a aquestes plagues, s'identifica aquesta fumigació cianhídrica com el tractament prioritari. Alguns anys més tard no? Comença a experimentar-se en el context valencià també l'aplicació d'aquesta fumigació cianhídrica, però sobretot ja en 1910, amb l'arribada d'un entomòleg nord-americà, que és Woglum, que ja comença a crear-se tota una sèrie de pràctiques al voltant de la fumigació cianhídrica que no són puntuals, no són llauradors que decidissin tractar, sinó que tenim la creació de l'estació de patologia vegetal de Burjassot no? i abans des de la Gran Xoscola, la creació de tota una iniciativa prioritària per a l'ús de la fumigació cianhídrica per fer front al poll roig, a la serpeta i després també en l'olivera, doncs, a l'aranyó de l'olivera i algunes plagues concretes, però en cultius estratègics no? importants com és com dic, el cítric o com és l'olivera. Bé, veiem, i una de les coses que analitzava en aquest sentit és com s'introdueix aquest tipus de pràctiques, no? Com no és una qüestió de que es desenvolupa a Califòrnia i després n'hi ha una recepció passiva d'aquesta tecnologia, sinó que n'hi ha una apropiació molt activa en el cas valencià i que en aquest procés s'impliquen diferents agents socials, siguen vinculats a l'administració, diguem-ne, a través del que és la pràctica de l'estació de patologia vegetal de Burjassot, a la creació de tota una sèrie de cursos que estan periòdicament impartint-se per tal de formar els capatassos fumigadors que podran utilitzar aquest tractament. Però també hi ha un sector privat molt important que apareix en el context valencià prioritàriament, però també en altres llocs, ahir com el cas de Casa Grima, de Fumigadores Químicos S.A., que tenen una projecció internacional, que van a comercialitzar aquests productes en un context internacional.
I després la importància que tenen també l'aparició de determinats agents, no? Com és el cas del comte de Montornès, de la família Trènor, no? D'una de les famílies més rellevants o més poderoses en el context valencià de l'època, que és molt actiu a l'hora d'aconseguir que es doni aquesta apropiació efectiva d'aquesta aplicació de les fumigacions cianhídriques i, de fet, que expliquen que es doni això en el context valencià i no en altres contextos on ja s'havia apuntat la necessitat d'anar per ahir. No? Cal dir que en tot aquest procés la qüestió de del risc no és un tema prioritari que es tracte. El problema que veuen en la incorporació d'aquesta fumigació va més lligada a la qüestió del cost que té i no tant al risc que suposa, en primer lloc, per als operaris. Tot i que no n'hi havia cap dubte sobre el perill que suposa, o sigui, vull dir, tot i que no hi havia cap dubte de que una exposició d'uns pocs segons al cianhídric era letal. Val? Vull dir que no és com un altre producte que actua, no? A llarg termini i que, per tant, podem dir, però ha sigut per això, però no, en aquest cas era exposició directa, mort en uns pocs segons. No? Però el risc no és un tema de discussió en aquest moment, en aquesta primera etapa. Ara, en els anys 20-30, veiem com van publicant-se en la premsa tota una sèrie d'articles que expliquen casos d'intoxicació letal per exposició al cianhídric, que es donen en l'àmbit de l'agricultura i que es donen en la seva aplicació com a fumigació sanitària, no? Que s'havia introduït a través de també totes aquestes empreses que comentaven i els serveis de sanitat exterior que comencen a, de manera sistemàtica, dur a terme aquesta fumigació cianhídrica. N'hi ha tota una sèrie d'accidents que queden relatats i el que em fixava, en la línia del que explicava en la primera part, era com es fa el tractament dels perills i la regulació d'aquesta pràctica de la fumigació cianhídrica en diferents contextos. No? Vaig estar mirant fins a quin punt té importància el que ocorre en el seu ús com a arma química, en el seu ús com un element, diguem-ne, un verí per a l'assassinat, i vaig veure que al final, en el meu cas, aquesta frontera, diguem-ne, que queda nítidament clara és entre com es considera el cianhídric en l'àmbit de la fumigació agrícola i com es considera en l'àmbit de la fumigació sanitària. I veia com es regulava el risc en un i altre context. En el context de l'agricultura n'hi ha, diguem-ne, aquests cursos de capatàs fumigador i sí que n'hi ha una obligació, diguem-ne, de que cada brigada de fumigació continga un d'aquests capatassos fumigadors que s'ha format en un curs de 15 dies on un dels elements que apareixia era la qüestió de la seguretat, sobre com havien de fer perquè la lona quedara perfectament sense cap tipus de... no poguera generar problemes de que hi haguera aparició del cianhídric fora de l'àmbit de l'arbre, etc. No? I no vaig entrar en aquests detalls, però en tot cas és aquest tipus d'assessorament, de formació, la que permet la regulació. Cal dir que en l'àmbit de l'agricultura s'estan introduint també, dèiem, nous mètodes d'aplicació i en aquests nous mètodes d'aplicació, per exemple, introduïssen l'aplicació amb l'ús del cianhídric líquid. Val? Són mètodes que després resultaran ser molt més nocius i seran criticats, sobretot en la seva aplicació en la fumigació sanitària, no tant de manera no tan bel·ligerant en el cas de la fumigació agrícola. Són com dos mons a banda, però també dir que aquestes noves tecnologies no impliquen més seguretat, sinó de vegades, als seus ulls, diguem-ne, impliquen més perills i més casos d'accident. En canvi, en el cas de la fumigació sanitària no hi ha cursos, però a partir dels anys 30 apareixen unes normatives que de manera específica expliquen com s'ha de regular aquesta pràctica i posen límits importants al seu ús. I veiem com que n'hi ha una regulació com molt més estricta que no és aplicable al seu ús en l'àmbit agrícola, la qual cosa també ens pot sorprendre i ens pot generar preguntes, no? Per a tractar de resoldre. En tot cas, veia aquests dos espais independents que funcionen en lògiques diferents, no? En base, diguem-ne, al que comentava en la introducció.
Bé, com explicar això? Podríem també estendre'ns, però només per apuntar algunes qüestions que venen a explicar aquests dos contextos tan diferents, tenint en compte que està utilitzant el mateix tipus de substància, amb el mateix tipus de mètode d'aplicació, etc. Pues veiem que n'hi ha una qüestió important, és que com està regulada el que és regulat en l'àmbit de la salut ocupacional. S'aprova en 1900 la llei d'accidents del treball i aquesta és una llei que només s'aplica a l'àmbit de la indústria, a l'àmbit comercial i no a l'àmbit agrícola. Per tant, primera qüestió, no? L'accident laboral és de l'àmbit industrial, comercial i no de l'agrícola. Això implica invisibilització d'allò que ocorre en el camp, clar, perquè no tenim un nom per a dir allò que ha passat en el camp, perquè a banda no hi ha estadística sobre què està ocorrent en el camp, val? I això és un element d'invisibilització. L'altra qüestió és que, per exemple, després a l'hora de com és el tractament que es fa en l'àmbit de la premsa i demés, veiem que una notícia d'una mort d'un operari en l'àmbit agrícola implicava quatre línies, no? Mentre que quan es tractava d'un cas d'aplicació de la fumigació sanitària era molt més extens i veiem diversos articles sobre aquesta qüestió. Més encara quan s'introduïa un altre element que era més habitual en l'àmbit de la seva aplicació en la fumigació sanitària, que és que el que moria no era l'operari, sinó un tercer, no? I per tant, diguem-ne, ahir ja plantejava ja una altra qüestió, no? Això que podem observar, de fet, és denunciat en el moment per autors coetanis sobre el diferent tractament de l'àmbit urbà i rural i la presència que té en l'àmbit de la premsa i el que implica la mort en un lloc o un altre. Val? I després hi ha tota una discussió també sobre què implica la relació risc-benefici, l'exposició i la mort que genera aquest cianhídric, on també veurem diferències importants en el tractament que es fa en l'àmbit urbà i rural. Val? Per tant, dos contextos que vindrien a explicar que aquesta mateixa substància fos regulada de manera molt diferent en cada lloc i que els debats que tenen lloc en un context i l'altre romanen aïllats, no? I no hi ha una interacció com a priori podríem pensar que tocava que passara. Molt bé, moltes gràcies. I passem a l'últim cas i després al debat ja. Molt bé, vaig a ser molt curt en la presentació perquè, per altres raons, perquè tant el cas que ha presentat Ximo ara com el que presentaré jo apareixeran publicats d'ací un mes aproximadament en una revista portuguesa, el Journal of History of Science and Technology, i estan online, de lliure accés. I allà teniu tots els detalls dels casos i la bibliografia, les fonts que hem fet servir. Realment, jo el que he fet és utilitzar l'esquema anterior i aplicar-lo al meu cas, i el que vaig a repassar els punts, però ja dic, vaig anar molt ràpid i després en el debat podem centrar-nos en un aspecte o un altre. Per connectar les intervencions que hem fet fins ara. Estem parlant d'abans de l'arribada dels pesticides de síntesi orgànica, és a dir, abans dels organoclorats i organofosforats, però els dos casos que estem presentats semblen molt a aquests dos grups que he esmentat abans. El de Ximo és més semblant a organofosforats en el sentit que produeix accidents fonamentalment quan estan preparant-se els productes, no? I els treballadors del camp, però no deixa residus. I l'arsènic és semblant al DDT, als organoclorats, perquè és un producte persistent produeix problemes als consumidors, no? De fet, molt de les primeres regulacions de plaguicides, en concret de l'arsènic, van produir-se com a conseqüència de la presència de la detecció d'arsènic en productes alimentaris. Ximo ha estudiat un conflicte molt interessant en la venda de vins entre França i Espanya, en un cas d'un producte, un vi probablement adulterat en arsènic com a conseqüència de l'ús d'aquest tipus de productes. Altre cas molt famós és el cas de la cervesa en Manchester al principi de segle, una epidèmia de casos de problemes de neurotoxicitat en una gran quantitat de persones perquè han pres
cervesa probablement contaminada en arsènic, bé, i d'ahir apareixeran algunes de les primeres regulacions de caire internacional. És a dir, que estem parlant de dos productes que d'alguna manera són semblants als que seran els productes de després de, dels anys 40-50, aquest producte de síntesi. La diferència, jo crec que més important, és que en els dos casos n'hi havia una llarga tradició de coneixement de la seva toxicitat, perquè tant el cianhídric com l'arsènic havien estat emprats amb finalitats criminals, és a dir, l'arsènic era el verí per excel·lència del selenium, i n'hi havia tota una llarga tradició de recerca en la toxicologia criminal per a detectar l'arsènic, és a dir, per a qualsevol expert en salut pública, però fins i tot per a la població en general, l'arsènic era el representant del verí, no? També en el cas del cianhídric, però probablement en el cas de l'arsènic, inclús en literatura, no? I en molts textos de l'època, no només especialitzat, era molt evident que era un verí. Bé, i l'arsènic, els arsenats i tota aquesta mena de productes plaguicides van arribar a Espanya als primers anys del franquisme. Aquesta connexió entre franquisme i plaguicides amb arsènic és una de les qüestions clau del treball. Realment va haver una connexió molt forta entre les característiques sociomaterials dels pesticides arsenicals i les polítiques agràries del primer franquisme. Aquesta situació, diguem, de coproducció, no?, d'aquest règim de pesticides arsenicals i les primeres polítiques agràries del franquisme explica una arribada molt ràpida, en un termini molt curt, d'aquest producte, en una situació d'imposició, de violència, en una situació de resistència també, que hem pogut detectar, però on la capacitat d'oposar-se estava molt limitada precisament per aquestes característiques. L'arribada de l'arsenat de plom, aquest plaguicida, durant el primer franquisme va produir casos d'enverinament massius, per ingestió, també com els que hem parlat abans, no?, per ingestió d'aliments amb els arsenats. Va haver un cas molt fort en un poble de Burgos, i això va donar lloc a tota una sèrie d'estudis per part de metges, però que no arribaren després a cap tipus de regulació, malgrat que varen fer propostes en aquest sentit. Però el que de segur va donar lloc a un altre tipus d'enverinament del que no tenim més que dades aïllades, però que segurament va ser molt més massiu. Va ser l'enverinament de tots els treballadors agrícoles que van utilitzar l'arsenat de plom de manera massiva contra una plaga que va estendre's en aquest moment, que és l'escarabat de les patates, que va arribar per Girona i va ser una de les plagues importants del moment, no? Aquesta entrada massiva, no?, un plaguicida tan perillós com l'arsenat de plom, va produir, evidentment, enverinaments dins dels treballadors agrícoles, però no tenim dades de les conseqüències, no?, d'aquest tipus de... No tenim dades epidemiològiques, no? És un cas típic del que estàvem parlant abans, no?, d'aquesta ciència no feta que ens permet, no ens permet recollir el nivell, el grau d'enverinament del que estem parlant. És una violència lenta, l'arribada de l'arsènic va produir una violència ràpida, no?, aquests tipus d'accidents que són molt visibles i que apareixen en la premsa, no?, com s'ha comentat Ximo, alguns accidents, no tots, però alguns apareixen, i alguns són remarcats, però clar, és encara molt més complicat el recollir dades d'aquesta altra violència lenta, de llarga durada, no?, de malalties que es van produir en un període durant molts anys, no?, d'ús de l'arsenat de plom,
recordeu que l'arsenal de ploms es va introduir en els anys 40, però va continuar sent utilitzat fins als anys 70, quan va ser prohibit, però encara després tenim testimonis de persones que continuaven utilitzant-lo. És a dir, en aquest període tan llarga durada d'ús continuat d'un producte tan verinós per part dels treballadors del camp, és evident que va haver un enverinament i no tenim una epidemiologia. Bé, això també està relacionat amb les regulacions. L'arribada dels pesticides en arsènic en aquest moment va produir la creació d'una regulació per als plaguicides en general. Va ser una de les primeres regulacions que es van crear molt poc després de l'arribada d'aquests productes, en l'any 42. Però l'objectiu d'aquest registre de plaguicides, que encara continua, és fonamentalment assegurar la qualitat del plaguicida, assegurar que les quantitats de les diferents substàncies actives que s'utilitzen són les adients. En aquest primer registre de plaguicides que es va crear no n'hi havia res, no n'hi havia cap informació toxicològica ni per als treballadors agrícoles ni tampoc per als consumidors. És a dir, els plaguicides passaven un registre molt acurat, és a dir, suposava un anàlisi químic en laboratoris per part d'enginyers agrònoms. Es van desenvolupar inclús tècniques d'anàlisi químic per part d'algun d'aquests enginyers per tal d'establir la qualitat, la quantitat o la relació entre els diferents òxids d'arsènic. Però no va haver un treball semblant per el tema de la perillositat, per a consumidors o per a treballadors agrícoles. I això ens porta a l'altra qüestió, els experts. No? Va haver tota una col·laboració dels enginyers agrònoms, tot un grup molt ampli d'enginyers agrònoms, que varen col·laborar en diferents moments en aquesta acceptació dels pesticides arsenicals. No? És complicat entendre, no?, com es va produir aquest procés. Per una banda, la marginalització de tota una sèrie de tècniques, com ha esmentat Ximo abans, de control de plagues alternatives als plaguicides. Aquesta és una de les primeres qüestions. I altra és aquesta relació entre aquest mètode de control de plagues, que eren els arsenicals, i les polítiques agràries industrials del primer franquisme, relacionades a aquesta idea d'autarquia, aquesta idea de maximitzar la producció agrícola, connectar-la en la indústria i connectar-la en els recursos naturals. És un moment on estan intentant explotar-se les mines d'arsènic que n'hi ha en Galícia. I, clar, tota aquesta situació crea un context, diguem, adient per a aquest tipus de política. A més, les campanyes de lluita contra les plagues també eren campanyes de disciplina del camp, de control del camp. Les campanyes per a portar endavant tota aquesta lluita, tot aquests productes pesticides, era també una forma de regular, de controlar les activitats en el camp en un moment on el règim franquista estava consolidant-se. Bé, i el resultat que trobem són diverses pràctiques de visibilització i invisibilització dels riscos de l'arsènic, al contrari que altres productes, no, que els que vindran després, i de fet una de les raons per les quals arribarà el DDT o els organofosforats d'una forma ràpida serà contra la perillositat d'aquests productes, no, abans s'ha estat esmentat, però evidentment va haver tota una campanya de crear incertesa, de menysprear els riscos, no?, que podien suposar els nous plaguicides, d'alguna forma d'invisibilitzar els problemes, no?, que podien produir tant en els treballadors agrícoles com els consumidors, i tota una quantitat de ciència sense fer, no?, aquesta ciència d'epidemiologia, que mai es va portar endavant. Finalment, per la qüestió de fons que estem comentant, tenim una gran dificultat per a conèixer quina va ser la conseqüència, no?, de tota aquesta introducció massiva d'arsènic.
Però bé, tenim una gran quantitat de fonts que, tot i que les veus de les víctimes no són les creadores d'aquestes fonts, sí que podem recollir molta informació, perquè hi ha moltes publicacions, revistes especialitzades, tenim llibres, tenim totes les seccions d'agricultura que es publicaven en la premsa, però, per exemple, una de les seccions més importants que es publicava el diari ABC, la secció estava pagada per una indústria de plaguicides, és a dir, que constantment trobem anuncis d'arsenats. I, finalment, en aquesta idea de transgredir fronteres, no, que hem parlat, evidentment, aquesta història que acaba de comentar suposa treballar des de diferents històries especialitzades, des de la història agrària, la història política, la història del feixisme, té molt a dir amb el que estem comentant així, i, evidentment, cal connectar-la amb altra sèrie de treballs i d'alguna manera, s'ha de servir aquest cas de l'arsènic per a pensar situacions com pot ser la situació del glifosat ara, no? És a dir, que aquesta situació, aquest cas distant, ens ha de permetre tratar d'aclarir algunes qüestions actuals, evidentment. I per això, i en això acaba, us convide a que vingueu a València, a l'Institut López Piñero, on hem fet una exposició que s'anomena Tòxics Invisibles i on hem tractat diferents tòxics, entre ells els plaguicides, i hem intentat crear aquesta col·laboració entre disciplines. Per una banda, els treballs hem fet des del camp de la història, hem fet un recorregut cronològic d'alguns dels principals tòxics. Hem treballat en persones que del món de la salut pública, el grup de Ferran Ballester, que fa estudis molt semblants als que hem escoltat ara. I també hem col·laborat en un grup d'artistes de la Universitat Miguel Hernández que han interpretat, segons el seu punt de vista, d'una forma, jo crec que molt divertida, algunes d'aquestes històries dramàtiques, no?, que n'hi ha darrere dels tòxics que comentem en l'exposició. A l'exposició treballem els plaguicides, treballem l'amiant, el mercuri i els fums. Són els quatre grups. I a partir d'ahir, d'aquestes idees, són panells com aquests, més alguns llibres, n'hi ha també objectes. Si teniu el tema del senat de plom, si teniu el tema dels enginyers. A partir d'ahir hem fet una sèrie de representacions artístiques que dialoguen en alguns dels textos, per exemple, un text d'un enginyer agrònom que parla de per què cal fumigar amb arsènic. Molt bé. Moltes gràcies. Després d'aquest últim exemple, i tornant potser al concepte democràtic, no ha estat gaire democràtic aquesta taula en el sentit que portem massa estona parlant segurament, però encara ens queden uns minuts que podríem aprofitar per debatre les qüestions que vulgueu, totalment obertes, i entre nosaltres si hi ha algun altre element que valgui la pena discutir. Qui s'anima a començar? Alguna primera qüestió? Volia comentar una cosa que has dit al començament. Parlant del cas aquest de Bayer, o sigui que cada part té els seus experts, no?, que aleshores presenten una visió o una altra. I es dic que és una cosa que també havia passat en el cas de Rachel Carson, però allà crec que a més hi ha una diferència, perquè en alguns casos també feien unes acusacions que no eren objectives, era una cosa subjectiva, deien que era una dona. Primer deien una spinster, una conca, una solterona, que s'estimava més els animals que les persones i que per això, o sigui, que pensava que o sigui, que ella preferia salvar a les persones, en els animals, aquests que podien morir pel DDT o altres plaguicides, que no pas pensar que amb el seu ús s'estaven salvant vides humanes. No, evidentment aquí hi ha un debat. De totes maneres, la pregunta és interessant en el sentit de que jo crec que apel·la
a l'autoritat científica. De fet, aquí el debat de molts dels exemples que han sortit a la taula té a veure amb, per exemple, el tema de la regulació. No? Qui pren les decisions últimes sobre què ha de ser prohibit o no ha de ser prohibit, per quins mecanismes es pren i qui té suficient autoritat per imposar una decisió sobre una altra. No? Per exemple, en el cas de Carson, això és, pel que jo sé, està bastant estudiat, hi ha un problema d'autoritat perquè ella no respon exactament a un expert amb una brillant carrera acadèmica, perquè té uns llibres una mica de divulgatius que estan una mica fora del circuit, perquè la indústria química la veu com un perill, però els entomòlegs, per exemple, poden pensar que ells en saben molt més dels insectes que no pas ella. És a dir, hi ha una sèrie de grups professionals que se senten incòmodes. I per què se senten incòmodes, en el fons? Perquè el llibre ha tingut un impacte en l'opinió pública nord-americana que altres grups professionals potser no l'han tinguda. I, de fet, això, aquests mecanismes d'aquí, per exemple, quines decisions s'han de prendre a partir d'aquí per prohibir o no prohibir el DDT o per regular-lo d'una manera o d'una altra, és un mecanisme molt complex que es donaria també en molts altres casos del que hem vist. Sí. No? La regulació actual, sí. Perdona, diguéssim, molts dels exemples que han sortit, com es prohibeix, com es limita això, darrere sempre hi ha la qüestió de qui imposa el seu criteri i sempre n'hi ha més d'un. Aquest és el problema. Sí, és cert que ella no era una persona que estigués en el món acadèmic, però havia fet una recerca durant molts anys i el llibre, al final, conté més de 500 referències. Mm-hmm. Sí, totalment d'acord. Sí, sí. Més qüestions? Bé, i si no, només una resposta molt, molt ràpida. Acaba de traduir-se al castellà el llibre de Mercaders dels dubtes, de Oreskes. I Conway, és un llibre on recull diferents controvèrsies o suposades controvèrsies entorn a una sèrie de casos, no? El tema del tabac, el tema del canvi climàtic, el tema de la capa d'ozó, i com moltes d'aquestes controvèrsies havien estat generades, havien sigut controvèrsies produïdes per part d'uns suposats experts o anomenats experts que havien creat dubtes, havien utilitzat el principi metodològic de dubtar, no?, de la ciència contra la pròpia ciència. Aquesta és la idea del llibre. No? I el que és interessant del llibre és que al ficar una darrere de l'altra aquestes controvèrsies, resulta que hi ha una sèrie d'actors, una sèrie d'experts, alguns d'ells que venen de la física nuclear, per exemple, que acaben tenint una veu autoritzada dins dels debats respecte al tabac, només perquè la indústria del tabac es dona recolzament i perquè es dona capacitat d'intervindre com experts, diguem, en una taula on hi ha altres experts, però en realitat estan donant la veu de la indústria del tabac, que diu que el tabac no té res a veure o que, bueno, la relació amb el càncer n'hi ha molt, no? Aquesta qüestió crec que és molt important quan estudiem un debat com el que estem parlant ara, no?, del DDT, que són debats que estan molt condicionats per forces econòmiques i polítiques que poden transformar interessos econòmics en ciència, perquè poden ficar un expert a parlar en aquesta veu autoritzada d'un tema que els interessa. No? Poden també crear ciència per a recolzar les seues dades. La indústria del tabac va pagar moltíssim en la recerca contra el càncer. Per què? Per a trobar altres fonts possibles del càncer diferents al tabac, no? Per exemple. I això donava, bueno, pues una línia. Bé, i en el llibre d'Oreskes n'hi ha una secció dedicada al cas Carson. Perquè el cas Carson és interessant pel que estàveu comentant vosaltres quan apareix en els anys 60, però és que després, a final dels 70 i en els 80, després de la prohibició del DDT, n'hi ha una retornada de la polèmica i ara, en la celebració, no, dels 50 anys, una altra vegada ha tornat aquesta polèmica. I Oreskes reconstruís les crítiques, moltes misògines, evidentment, però en molts altres casos utilitzant arguments que són molt semblants als que havia utilitzat, per exemple, la indústria del tabac, no?, per a menysprear els riscos, per exemple, del DDT, no?, o dels plaguicides, o tot el que indica Carson en el llibre. És a dir, que
Un dels problemes que tenim com a historiador de les controvèrsies científiques, com a estudiosos de les controvèrsies científiques, en aquest tipus de controvèrsies, quan apliquem una de les regles metodològiques, no, l'escola de l'Strong Program, no, dels anys 70, no, una de les regles per estudiar una controvèrsia en història, en sociologia de la ciència, no, és aquesta idea de l'anàlisi simètric, no, d'estudiar els diferents punts de vista, no, de diferents... Bé, aquesta qüestió cal tenir en compte, en casos com el que estem estudiant ara, que n'hi ha forces molt desequilibrades entre els actors i que n'hi ha alguns actors que poden fer aquesta transmutació d'interessos polítics i econòmics en ciència, però n'hi ha altres que fins i tot no poden crear ciència per a recolzar els seus punts de vista. Estem parlant de les víctimes, no? No, què passa en aquestes persones afectades per el glifosat? No parlem ara dels casos que estem parlant, parlem de les comunitats afectades per el glifosat en Amèrica Llatina. No? Sabeu que n'hi ha en Argentina i particularment en Colòmbia, s'ha utilitzat molt el glifosat en el tema de la... En Colòmbia, la guerra del narcotràfic. Fumigació aèria. Clar, no només és el problema que crea això a les comunitats rurals, diguem, mèdic, sinó també econòmic, perquè s'estan destruint altres conreus que són molt importants per a la vida d'aquestes comunitats. Bé, n'hi ha ara estudis, n'hi ha dos o tres grups de persones que estan treballant a la Universitat de Califòrnia, que estan des de grups STS, de grup d'estudis de la ciència, que estan estudiant els procediments de resistència d'aquestes comunitats rurals. Resistència contra la violència política i la violència militar, no? que està ocupant la zona, i la violència epistèmica, no? De persones que estan indicant-li que no n'hi ha problema en ser fumigats en glifosat. Com aquestes persones poden donar una resposta, no? És a dir, que estem parlant de situacions de, habitualment, en molt, una violència molt forta i en un desequilibri de poder econòmic, polític i epistèmic, en capacitat de produir ignorància i coneixement, no? I fins i tot, com sabem, aquestes víctimes, aquestes comunitats, tenen capacitat de produir resistències. No? I és molt important estudiar-les. Molt complicat, però és important estudiar-les. Algun altre comentari, qüestió? Sí? Sóc una mica pesat, però vull dir, ho reiteraré. Esclar, tota substància que és estranya a l'organisme, tot xenobiòtic, doncs hem de sospitar almenys d'entrada, i en molts casos que té alguns efectes negatius. Però esclar, jo recordo que un agrònom, jo d'agricultura no conec gaire, que em va dir que estem oblidant que només podem menjar allò que les plagues ens deixen. I que per tant, contra les plagues alguna cosa hem de fer si hem d'alimentar una població creixent. Llavors això planteja molts dubtes. És evident que els interessos econòmics priven i ara, per exemple, un tema que si conec més bé, amb el sucre no vulgueu saber les tonteries que s'estan dient per un bàndol i per l'altre. I tothom està exagerant. Esclar, però bé, hem de menjar. Llavors, jo recordo el Borloo, que el pare de la Revolució Verda, que una vegada deia, esclar, si per culpa d'una... I em sap que ho deia així mateix de dur. No sé d'histèrics que es preocupen primer del medi ambient que de qualsevol altra cosa que ell no objectava, diu, doncs clar, diu, si no podem fer pesticides, no hi ha blat per tothom. Ja sé que la pregunta és fàcil de fer i difícil de contestar, però clar, algun plaguicida hem de fer, els més possibles, evidentment. No? Jo de plaguicides de punt de vista agrari no ho conec, però vull dir, alguna cosa hem de tolerar, algun risc hem d'acceptar perquè morir-se de gana és pitjor. Ja sé que això és molt simple i pot semblar una mica demagògic, però és que és la gran pregunta, que jo tampoc no tinc resposta. No sé si me'n podeu donar alguna pista, sisplau. No, bueno, vols dir? Sí, digues. Jo sí que volia fer un comentari. Clar, la qüestió no és combatre les plagues o no combatre-les, sinó que n'hi ha moltes vies per a combatre les plagues, no? Aleshores, jo crec que els estudis de cas que estem considerant, el que veuen és
com n'hi ha moltes mancances, diguem-ne, en com se genera debat al voltant d'aquestes substàncies, al voltant de les activitats que n'hi ha i possibilitats per fer front a aquests productes. En el cas concret que jo, per exemple, estava estudiant del cianhídric, deia, una aplicació molt important és en el cítric. Val? Evidentment, ara el poll roig continua sent una plaga i n'hi ha altres mètodes per a fer front. Però, per exemple, en l'aranyó de l'olivera, que és on també s'aplica el cianhídric amb tots els perills que comporta, ara mateixa el mètode de control és cultural. És, no deixem la llenya entre els arbres i, per tant, no, el barrinador no generarà el forat que després permet que l'aranyó se convertisca en una plaga. Aquest tipus de controls de plagues, diguem-ne, culturals, no? Ja existien, igual que controls de plagues biològics, etc. I a poc van anar deixant d'utilitzar-se per a que ara tornen a recuperar-se. No? O sigui que, clar, per què? En un context en què no n'hi havia diguem-ne, la possibilitat de fer aquesta discussió obertament. Que ara es fa obertament? Pues crec que tenim prou indicis per a pensar que no, que tampoc es dona obertament. No? I per tant, no és ja una qüestió de dir, ah, aleshores, què fem? Deixem que les plagues actuen? No, establim, diguem-ne, el marc correcte per a analitzar la situació i veure quines són les millors solucions. Jo crec que això és el que s'està plantejant. Sí, no, a veure, jo crec que el que s'ha explicat aquí, en certa manera, ens orienta. Hi ha, per exemple, utilitzar cianhídric i utilitzar arseniat de plom en el passat, bueno, clar, no tenien res més, però... Clar, és una bestiesa. Eh? Ara, eren productes molt perillosos que el mateix que les utilitzava, a la que es descuidava, sobretot el cianhídric, no ho explicava. I l'arseniat de plom, no només per l'arsènic, sinó també pel plom, els residus que deixava els aliments. Clar, davant d'aquesta alternativa, quan apareix el DDT, home, allò era un gran invent. Eh? Hi ha fotos de soldats de l'exèrcit nord-americà mateix que els ruixen en DDT per treure'ls-hi tots els polls i les xinxes que aportaven a sobre, i els tios, almenys en una primera instància, en surten vius d'aquesta. A la llarga ja és una altra cosa, si no tenien algun problema. S'ha trobat que el DDT, diguem, tenia problemes i s'ha anat canviant a altres plaguicides, i jo diria que s'ha anat millorant en quant als compostos químics utilitzats. El que sí que passa és que en la mesura que es miren les coses, es van trobant problemes que bueno, s'han d'estudiar bé i resoldre. Eh? Un d'ells, per exemple, és aquest, el que passa ara amb les abelles. Si és veritat que, diguem, és per culpa dels plaguicides o no, perquè també se parla al mateix temps d'un virus específic de les abelles, però també pot ser un efecte sinèrgic. És dir, clar, és un procés de prova i ajust, d'anar aprenent. En aquests moments, clar, s'ha intentat acostar-se fins ara als plaguicides que generaven les mateixes plantes, derivats de la nicotina, derivats dels piretroides, també hi ha derivats de la rotenona, d'aquests no n'he parlat, però... Bé, és dir, però és evident que des del moment que tu tens un camp, és dir, si no hi ha un camp de cultiu, les plagues són molt difícils, perquè, clar, si totes les plantes són diferents, aleshores un mateix insecte, bé, no ho troba tan fàcil, però si tu tens un enorme camp que totes les plantes són iguals i per allà apareix un insecte específic d'aquesta plaga, és que ha trobat el paradís. O sigui, a l'infinit tot és menjar per ell. Clar, aleshores, o l'atures d'alguna manera, o clar, això és difícil. Però certament és una cosa d'anar millorant. Clar, quan ho sents, de dir, ostres, en cianhídric li donaven. I, evidentment, en el camp no aplicaven la normativa a les ciutats perquè és que si l'apliquessin, clar, veurien que hi ha molts accidents i molts problemes. Clar, això ara és... De tota manera, ara, per exemple, en els hivernacles s'ha canviat la cosa,
però en els hivernacles allà hi ha hagut moltes intoxicacions també. I una de les solucions és posar que en els hivernacles els que treballin siguin aquests immigrants que venen de fora, eh? I que estiguin, mira, no ve d'un pam. Eh? I precisament, ja que això es lliga amb temes polítics, doncs va i resulta que a la regió d'Andalusia, on hi ha més hivernacles, que és on hi ha més negres i més gent així amb condicions laborals patètiques, és on Vox ho guanya tot. Però, bueno, per dir una cosa. Jo potser, una qüestió potser més filosòfica, que potser sonarà retòrica, no? Però contestant a la seva pregunta, crec que és molt important en el fons. No? Jo crec que hi ha un problema de la quantitat enorme de productes artificials en el sentit d'inèdits a la natura que hem fabricat al llarg del segle XX, sobretot a partir dels grans complexos petroquímics. El que va ser una font de progrés extraordinari des de finals del segle XIX, amb la indústria química alemanya, amb tota la síntesi de medicaments, colorants, els primers polímers, els plàstics, etc. Tot això ha estat un període de gran eufòria, de gran confiança en la ciència i la tecnologia. En la segona part del segle XX, aquí hi ha hagut una crisi de la qual encara no hem sortit. Per exemple, ara estem parlant de pesticides, però un altre gran tema que tenim d'una gravetat enorme és el tema dels plàstics no degradables, no? I el que està passant. És a dir, què vol dir? Que és un sistema... Clar, els historiadors de vegades ens ho mirem amb una certa perspectiva. És un sistema tecnològic molt complex que ha estat d'un gran èxit i que continua sent molt, molt positiu des de molts punts de vista, però que necessita correccions. I com a mínim correccions. Potser algun dia serà substituït per un altre, etc. És com les fonts d'energia, no? Estem arribant a un cert límit d'aquest model productiu i el problema és que ens és molt difícil en el present i sobretot prendre decisions a nivell global per intentar modificar-lo. I això per on passa? Això passa, entre altres coses, per... aquest debat hauria de ser gairebé... 20 o 30 debats com aquests haurien de ser fonamentals en l'educació de qualsevol jove que es dedicarà després a la ciència, a l'enginyeria, a la biologia, a la química, a la bioquímica, a la nanotecnologia, etc. No trobarem la solució, però o eduquem a les noves generacions en una sensibilitat cap a aquestes qüestions i en una certa acceptació de l'enorme complexitat d'aquests problemes, que són multifactorials, o no els podrem resoldre. De fet, el tema del canvi climàtic és un exemple de fracàs global en aquests moments, no? És a dir, no aconseguim, al contrari, sembla que el problema es va enredant cada cop més i les conseqüències són cada cop més perilloses. És a dir, ens enfrontem a reptes molt difícils, però segurament és perquè tenim un sistema científico-tècnic que va funcionar molt bé la primera meitat del segle XX i que ara necessita un replantejament. Sé que és molt fàcil dir-ho i molt difícil fer-ho, eh? Però... També, si se'm permet afegir... la despesa energètica de materials i el malbaratament que fem de tot. Vull dir, només amb el que és malbarat amb aliments s'acabaria la fam. És que m'he d'estar dit. I si em permeteu, abusant que tinc el micròfon, sobre això d'artificial i natural, jo recordo una frase d'un senyor molt savi, es deia Francisco Grande Gobián, que deia: nada más natural, biológico y ecológico que el microbio que causa el cólera. Nada más químico, sintético y artificial que el cloro. Pero gracias a que cloramos las aguas no nos morimos de cólera. I és una simplificació. Però vull dir, l'aigua a Caldes de Malavella seria una meravella, però no hi cabem tots. No? Llavors, doncs, jo estic d'acord que els pesticides com menys millor. Però esclar, com ha dit molt bé el doctor Grimal, en l'escarabat de la patata es va convertir en una plaga que anava a camps de patates. Mentrestant, no ho era. Però si no hi ha camps de patates, no mengem tots. Llavors, doncs ja sé que és fàcil dir-ho i moltes gràcies, sí. Perquè m'ha interessat molt. Vull dir, he après moltes coses. Gràcies. No sé si hi ha alguna altra qüestió. Sí, únicament en resposta a aquesta qüestió, que crec que és un de les claus, no?, i dels debats que apareixen habitualment, recorde un dels grans entomòlegs nord-americans que es va dedicar a la lluita contra les plagues durant molt de temps, no?, Robert Van de Vox va escriure un dels llibres més importants sobre la història i el desenvolupament de la indústria de pesticides. Estem parlant dels anys final dels 70, principi dels 80. I ell deia que el que caldria analitzar és com havíem arribat a establir la igualtat entre lluita contra les plagues i plaguicides. Que aquesta equació
d'igualtat, era molt recent, que s'havia produït en un moment molt determinat sota les pressions de tota una sèrie de factors polítics i econòmics. I Robert Dunlap, que és un dels primers historiadors del DDT, contestava alguna d'aquestes qüestions dient: bé, és que la qüestió clau dels plaguicides no és la qüestió química, no és la seva composició química, no és la qüestió científica, deia ell, no? És fonamentalment la qüestió social i política. És, la qüestió no és tant si els plaguicides, si els utilitzem o no, no, sinó en el context d'altres lluites contra les plagues, com decidim socialment quines són els mètodes que fem servir. I la qüestió clau, com repartim els beneficis i els costos d'aquesta lluita contra les plagues. Perquè en aquests moments l'ús massiu de plaguicides el que ha produït és uns beneficis molt grans per a la gran agroindústria i uns costos invisibles de llarga durada que fins i tot no arribem ni a tindre un registre, no? Perquè aquests treballadors immigrants, no? d'Andalusia, mai sabrem, no? Si, com han estat merinat, perquè fins i tot no fem ni epidemiologia, no? d'aquests treballadors. És a dir, tenim un desequilibri brutal entre els beneficis d'aquesta forma de lluitar contra les plagues, l'agroindústria, i les comunitats rurals, els camperols, no? I tota aquesta sèrie de persones que són afectades per aquests productes. És a dir, que la qüestió és una qüestió social, de com decidim socialment com volem fer aquesta distribució d'aquests riscos. Volem continuar en aquest tipus de desequilibri o pensem que potser podríem arribar a una altra situació? Però llavors el que hem de fer és posar ordre amb el poder de les empreses, no en l'aspecte científic i també en l'aspecte científic dels pesticides, però no condemnar-los o voler-los tachar tots. Condemnar els... O sigui, que el que hem de posar és límits al poder omnímode de moltes indústries, o sigui, del capitalisme salvatge, diguem-ho així, és cru, i en llenguatge col·loquial, absolutament d'acord. Però és que a vegades aquest missatge s'associa socialment a dir pesticides no en vull ni un. I saps que llavors si no en vols ni un, molts aliments no en podríem disposar. Evidentment, problema. Qualsevol resposta simple, no? De, diguem, no és possible, però que cal abordar aquesta qüestió no només des del punt de vista, diguem, de tot aquest ventall de productes o de les seues característiques, sinó també que n'hi ha un rerefons tan important com aquest de caire social i polític que està connectat, és a dir, que les dues qüestions tenen una relació molt forta i no podem abordar una qüestió sense l'altra. I és aquesta qüestió del desequilibri el que podem trobar resposta utilitzant la història, com estem fent. Perquè abans estàvem comentant, bé, és que en l'època, no podríem dir-li, en l'època del cianídic i en l'època de l'arsenat, bé, és que no n'hi havia una altra qüestió. Bé, d'ací 50 anys, probablement, no, escoltaríem alguna persona dient, no, és que només tenien glifosat i utilitzaven glifosat, no, una gran quantitat. Bé, els estudis històrics, d'alguna manera, no és per anar, no es tracta de viatjar a un període en el qual sabien menys, o tenien més recursos. Es tracta de tractar d'estudiar la complexitat d'aquestes situacions perquè la situació en la que vivim ara probablement té molts aspectes semblants que podem pensar des d'aquesta distància temporal que ens dona la història. Però sempre des d'aquesta complexitat. Clar, en aquest tipus de respostes no serveixen. No? I tampoc serveix, crec jo, plantejar la qüestió una contraposició entre cientificitat i irracionalitat, no? És a dir, associar l'activisme contra els plaguicides com un camp anticiència i la racionalitat només en el camp dels que defensen els plaguicides. Bé, aquesta és una simplificació molt forta perquè, de fet, molts dels experts que van entrever la indústria de plaguicides, com Robert Van den Boog, estaven en contra d'aquest ús únic dels plaguicides i estaven defensant altres tipus de punt de vista, no? Utilitzar altres mètodes. Jo crec que aquesta contraposició és molt dolenta. Quan es planteja en aquest tipus de plantejament, estem creant ja una connotació negativa a tot el que són els moviments
activistes, el moviment de les víctimes que lluiten contra aquest tipus de situació. I lluiten fonamentalment per aquest tipus de desequilibri. Potser no sabem, no tenen molt coneixement de química, no? Però coneixen aquest desequilibri, se n'adonen d'aquest desequilibri. La seva veu, la seva percepció és molt important des del punt de vista històric i social i des del punt de vista de trobar solucions a aquest desequilibri, no? I potser afegir, però no vull crear més pessimisme encara en la sala, diguéssim, els historiadors ambientals, ni alguns aquí, han teoritzat aquesta qüestió de les empreses, les grans corporacions, i ells parlen molt sovint d'una espècie de poder corporatiu estatal, diguéssim, no? O sigui, un dels problemes del món contemporani és que, diguéssim, les administracions públiques no tenen prou força política per regular d'una manera eficaç. Això ho hem vist, per exemple, amb com s'ha gestionat la crisi econòmica del 2008, diguéssim, com s'han salvat els bancs, etc., la debilitat del poder polític davant dels interessos econòmics. Això fa que hi ha un gran poder corporatiu global en el qual les representacions democràtiques dels estats tenen molt poca força per regular-lo. I fins i tot aquestes regulacions sempre tenen escapades, etc. I aquest és un tema ja, aquí les molècules del professor Grimal han quedat en un segon terme i estem en una batalla que doncs, abarca molts altres problemes que tenim en el present. Però aquesta idea de que tampoc es tracta de demonitzar l'empresa privada com a tal, l'empresa privada la fan persones individuals i cada una d'elles prenen les seves decisions i els consells d'administració prenen les seves decisions. Però probablement hem de començar a pensar en un poder corporatiu estatal global, que és el que realment fa moure el món en aquests moments, també en aquests temes. No? Fins que no aconseguim, influir o obrir debats més democràtics en aquests contextos, molts d'aquests problemes seran molt difícils de solucionar. Sí. El que passa... Bueno, jo el que diria és que també, de la mateixa manera que potser no podem tractar tots els plaguicides per igual, perquè la toxicitat és diferent, i en el passat hem anat millorant amb els plaguicides que tenim, cosa que no vol dir que els que tenim ara siguin absolutament innocus i no hi hagi cap problema, sinó que també tenen els seus problemes. Penso que també, des del punt de vista d'utilització, des del punt de vista social, tampoc es pot generalitzar o s'ha de veure en cada cas quin és el problema. Perquè, per exemple, en el camp català, per dir una cosa, i català vull dir països catalans, clar, el primer exposat en els plaguicides és el pagès propietari. O sigui, i he parlat amb ells de vegades i han vist, per exemple, que agafava mostres d'aigua i ens coneixem i jo normalment no amago mai les coses que faig a la gent que les hi explico, i un dia amb un me diu: bueno, això que agafes és per mirar si hi ha glifosat a l'aigua, i li dic sí, i em diu: bueno, i què farem? Perquè després me diu ell: si trobes glifosat, després què farem? I jo dic: bueno, s'haurà de buscar un altre herbicida. I diu: ah, bé, me diu, perquè no em vinguis que he de treure les herbes a cop d'aixada. O sigui, això és el que ell me diu, no, vull dir, clar, perquè, i evidentment que ell és el primer interessat, ell i altres, a no contaminar-se, ell i la família, però això és un nivell, i intenten fer el millor possible, això és un nivell. Un altre nivell és, per exemple, quan tens hivernacles, les pràctiques abusives que t'aprofites de gent que està en una situació econòmica i fins i tot legal molt precària i que no li queda més remei que obeir del que li diuen, i potser aleshores no ve d'un pam. És dir, primer, tal com s'aplica, és igual si està ben protegida o no la persona, com també és igual si s'apliquen pesticides més o menys tòxics, perquè mira... allà on n'hi ha un, n'hi pot haver un altre, i per tant els canviem quan ja no serveixen i s'ha acabat el bròquil. O sigui, això és una situació molt diferent, com també és molt diferent això que heu dit, home, quan estàs, que tu tens un camp al mig de la selva de Colòmbia, que vingui una avioneta i es ruixi en qualsevol cosa, també estàs allà indefens
davant una història. És a dir, però són casos diferents. O sigui, cada cas penso que s'ha d'abordar socialment també i políticament com li toca. Vull dir, perquè no són situacions equivalents. Molt bé, potser ens hem passat llargament, em sembla, de l'hora i ens disculpareu. Però bé, moltes gràcies primer als ponents per la preparació de la taula. Moltes gràcies a la vostra assistència per resistir fins al final al debat. I esperem que hi haurà en el futur més sessions de ciència democràtica en el sentit aquest, en aquest esperit utòpic que intentem engrescar la nostra comunitat per parlar-ne d'una manera més oberta. Fins a la propera. Bona nit.